Molt bé, comencem aquest Consell de Barri, són i 32, deixaríem doncs, fins a 45 per rebre les vostres peticions, que seria l'últim punt de l'ordre del dia, però en tot cas, en el primer, com veieu, aquest seria l'ordre del dia del Consell de Barri d'avui, està una mica ajustat de temes i de coses a explicar, i intentarem ser el més àgils possible. Com deia, el primer punt de l'ordre del dia, el pla de mobilitat, quan acabem la nostra explicació, doncs, podríem fer el torn de preguntes perquè és un tema prou complex com per poder-lo debatre amb el context ben explicat i recentment exposat. Llavors, no m'allargaré gaire amb la introducció al pla de mobilitat. Perdó, abans de res d'introduir, m'acompanyen a la meva esquerra la Inés Garriga, que és l'adjunta al regidor. El regidor avui té problemes de salut ens pot acompanyar quan ens pot acompanyar, sempre intenta donar el màxim de sí, però avui l'hem d'excusar malauradament un cop més. Però vaja, està al cas de tots els temes i ens dona la seva confiança per poder-ho explicar tot, també junt amb l'equip tècnic. I a la meva dreta, l'Esther Rodríguez, la secretària, no? Aquí soc vicepresident. No, ja, però de l'associació de veïns. L'associació de veïns. Vicepresidenta del Consell de Barri i secretària de l'Associació de Veïns del Ferró. Havent-la presentat a ella, també volem destacar un altre fet important, i és que va haver l'acord en junta de portaveus i també d'acord en plenari, de l'últim plenari, d'elevar la proposta a la candidatura de Medalla d'Honor de Ciutat a l'Associació de Veïns del Ferró per tota la seva trajectòria en lluitar per la millora de la vida social i també del paisatge urbà i de moltes altres coses, i de fer xarxa, de promoure projectes ben diversos, també per tot el que van haver de passar en una època recent de reconfiguracions de la seva junta i que van passar moments difícils, i en aquest sentit van arribar a sobreposar-se, i per tant això també és un fet meritós que volem reconèixer, i la resta d'agrupacions polítiques també van creure-ho pertinent, i també com a pal de paller d'un projecte molt, molt important pel barri i per la ciutat, que és d'aglutinar al voltant seu tota una sèrie d'entitats i de tirar d'alguna manera a l'àmbit polític i tècnic perquè el projecte de Vila Urània acabi sent el que està sent. Un referent de nou centre cívic, tant de temes de sostenibilitat, de cooperació amb el veïnat i la gestió que se'n fa diàriament, i també de l'àmbit científic, no? Perquè Vila Urània, si no hi heu estat, doncs us convidem a visitar-lo. És un centre en què es fan activitats de caire científic molt interessants i també molt treballades. Ja no m'allargo més, volíem fer aquesta introducció. I pel que fa al pla de mobilitat... Sí, les intervencions, recordem, fins a 45 les podeu anar fent arribar. I bé, com ja entrem en matèria, seria el primer punt de l'ordre del dia, el pla de mobilitat. El pla de mobilitat se n'ha anat parlant en alguns consells de barri, us hem fet arribar un petit text explicatiu del que suposa un pla de mobilitat. En aquest petit text s'intenta contextualitzar d'on ve el pla de mobilitat de districte. S'emmarca dins d'un pla de mobilitat de ciutat aprovat en l'últim ple del mandat anterior amb un ampli consens polític. Marcava unes línies estratègiques de mobilitat
sostenible, mobilitat equitativa, mobilitat eficient, mobilitat segura. Això eren els grans objectius, i dins d'aquests grans objectius es dibuixaven les línies d'actuació àmplies. Aquí podeu veure les 8 línies, grans línies estratègiques del pla de mobilitat, i aquestes, d'alguna manera, aquests 8 grans objectius, són els que traslladem al districte i intentem concretar una mica més. En ciutat, aquestes línies estratègiques es concreten amb grans actuacions, com per exemple el desplegament dels carrils bici, el desplegament de la nova xarxa bus, les superilles, no? que s'intenten... El pla de mobilitat en dibuixava unes quantes, s'estan desplegant. I a districte, aquestes línies també es detallen en unes mesures que són les guies a través de les quals en els propers anys el districte és cap on s'hauria d'encaminar. Són línies que incorporen actuacions més concretes, però d'alguna manera aquestes grans línies d'actuació són la guia que creiem que és la que cal seguir a partir d'ara i en el futur. Hem de destacar també que aquest pla de mobilitat és el primer que es fa d'àmbit de districte, aquí a Sarrià-Sant Gervasi, i també, com que ha suposat un repte important des del punt de vista tècnic, perquè s'ha rebut aportacions de les sessions específiques que es van fer, dels consells de barri, de les aportacions que des de les oficines tècniques reben diàriament a través de la bústia ciutadana, dels estudis tècnics que s'han fet també, treballs de camp, s'han fet comptatges de mobilitat, s'ha estudiat també un treball de camp ampli d'inventari de tots els diferents elements pel que fa a places de pàrquing, places de motocicletes, de cotxes i de motocicletes... tota una sèrie d'elements que s'han d'estudiar per tenir una bona diagnosi i llavors proposar les mesures pertinents. Clar, què passa amb un pla de mobilitat? És, com deia, un repte important, perquè partim d'un pla de mobilitat de ciutat que dibuixa unes grans línies molt genèriques que d'alguna manera traslladem a districte, i alhora tenim totes aquestes peticions concretes vostres que ens arriben diàriament. I aquí està el quid de la qüestió: casar aquests dos camins, no? Un de molt genèric i un de molt específic, ha estat la tasca complicada. I en aquest context, tècnicament s'ha hagut de fer un esforç important de recopilació, però sobretot també de síntesi. I per tant, el pla de mobilitat és un document que és una guia, però també una guia suficientment sintètica perquè sigui una eina útil. Llavors, ja no m'allargaria més. Si de cas els redactors del pla de mobilitat de l'empresa Doimo ens explicaran ara més detall tot el que ha suposat el pla de mobilitat, i després, com us dieu? L'Anna i Mireia, d'Urbaning, que van estar a les sessions específiques del pla de mobilitat, ens detallaran una mica com es pot seguir més o menys les peticions que hem anat rebent fins a les línies aquestes més general, perquè veieu que, malgrat que avui potser no es comentin algunes de les reivindicacions més sentides, sí que s'han tingut en compte. Ja no m'allargo més i passo la paraula al David. Hola, bona tarda. Si us sap greu, explicaré dret, perquè estic més còmode i puc explicar-ho millor i encara de la pantalla. El primer que volia recollir és el relleu d'en Joan, i explicar-vos que nosaltres, la nostra base de partida és el Pla de Mobilitat de Barcelona. El PMU de Barcelona, penseu que s'acaba el 2018 i actualment ja s'està redactant el proper, que serà el 2018-2024 o 2023. I com s'està redactant aquest pla? Doncs aquest pla de mobilitat de ciutat s'està redactant en base als plans de districte. És a dir, una de les coses importants és que els nostres plans serviran per redactar el pla de ciutat. Vale? El pla de ciutat és un pla molt general, és a dir, les línies d'actuació del PMU són organització de trams amb superilles,
potser nosaltres no necessitem superilles, necessitem un altre tipus de coses, o implantació de xarxa ortogonal, però potser necessitem alguna cosa més. El tema de la bicis, doncs també farem bicis, però també farem altres itineraris, perquè tampoc també tenim uns pendents, uns altres nivells que potser no fan falta masses carrils, vale? Potser fan falta altre tipus de senyalitzacions. Mantenir el nivell de seguretat del trànsit, el tema del trànsit, a nosaltres és molt important, és a dir, a diferència d'altres districtes, com per exemple Ciutat Vella, el nostre districte és molt important el trànsit, perquè ja veureu després que més de la meitat del trànsit que circula pel districte és de pas, ens està passant per les vies bàsiques, vull dir, no el generem nosaltres, sinó que ens està passant, vale? Vull dir que és un problema de ciutat. Aquesta és una altra complexitat, és a dir, des del districte podem fer una sèrie d'actuacions que han d'anar en complicitat amb l'àrea central, és a dir, des de l'ecologia urbana hem d'anar coordinats, perquè si no fem el treball coordinat serà impossible, vale? És a dir, aquest treball de coordinació és molt important. El tema dels paràmetres normatius ambientals, per exemple, aquest punt 5 a nosaltres doncs no ens afecta tant, perquè des del punt del districte el tema dels llindars ambientals doncs poca cosa podem fer, si no fan normatives a nivell general, doncs nosaltres podem ajudar, no? Però no és el nostre parer. Per tant, la nostra tasca és aterrar el pla de mobilitat urbana al districte. Vale? També una segona cosa molt ràpida. El nostre pla és un pla del districte. Per tant, nosaltres el nostre pla el que intenta és fer mesures generals que serveixin per tots. I després veureu que hem recollit les mesures que s'han fet als processos de participació ciutadana que es van fer abans i les hem intentat incorporar. I com les hem incorporat? Doncs posant-les als paquetets. És a dir, si van sortir 40 mesures, doncs aquestes estan totes comptabilitzades, estan totes pensades. El que passa que també penseu que és un pla de 6 anys i que no tindrem tots els calés del món per fer totes les 40.000 actuacions que hi ha a tots els barris del districte. Per tant, la feina dels tècnics serà anar poquet a poquet, any a any, anant incorporant aquestes propostes que es vagin fent. Com es fan? Doncs també es faran amb processos participatius a nivell de Consell de Barri i a nivell de si hi ha disponibilitat econòmica per fer-les. Valen? Vull dir, amb aquest plantejament inicial, valen? Una mica doncs comencem a explicar el pla. Andreu, fota-li. Vinga. Vale. Una de les coses més importants per explicar un pla de mobilitat és que el pla de mobilitat tingui un relat, és a dir, hem de tenir una història per explicar. És a dir, el districte de Sarrià-Sant Gervasi té una diferència que el diferencia de tota la resta. I quina és aquesta diferència? Pues que està composat per una estructura territorial que és molt complexa, és a dir, no és el mateix el barri de Sarrià, que el de Tres Torres, que el de Puiget, i no només això, sinó que el mateix barri del Puiget i del Ferró té diferents zones, té diferents àmbits. El Ferró del Nord, el Nord, el Sud, el mateix, m'enteneu? És una complexitat molt difícil. Per tant, la característica del districte és que són zones molt diferents entre elles. Vale? Per tant, les actuacions que fem a vegades no són generals, sinó que són particulars. Per això us explicarem una mica més tard coses específiques que es faran dintre del vostre barri. Vale? Una altra característica que ens permet explicar el relat del vostre barri és que, fixeu-vos, això són com es mou la gent a Barcelona i com es mou la gent a Sarrià-Sant Gervasi. Fixeu-vos les diferències. Mentre que a tota Barcelona el 39%, 39, el 40% pràcticament de gent va a transport públic, el vostre barri és el 32%, el vostre districte, perdoneu, és el 32%. Mentre que el vehicle privat a la ciutat és 26%, el vehicle privat al districte és el 36. És a dir, la gent es mou molt més en cotxe que la resta de la ciutat. Vale? Això és una característica fonamental. No és perquè la gent vulgui anar en cotxe, sinó perquè potser tampoc hi ha suficient transport públic. No? És a dir, és les característiques és que la xarxa de metro, per exemple, no n'hi ha, és a dir, està tot el perímetre. I una característica molt important és que la renda per càpita del districte és una de les més altes de tota Barcelona. Com veurem a la següent diapositiva, vale? Veureu que la renda per càpita és la més alta, el transport públic no està suficientment impulsat i aquesta sèrie de coses fan que la gent no es mogui tant en transport públic i a peu i en bicicleta com altres barris, vale? O altres districtes. Per tant, cal adaptar el model de la ciutat a les particularitats de cada barri per estimular el canvi d'hàbits de mobilitat. Ja veureu, per seguir la presentació, si us llegiu la primera franja blava, anireu seguint, no, i no fa falta perquè hi ha molts números i moltes històries, vull dir, la franja blava us intenta explicar en què consisteix el pla de mobilitat. Aleshores, les bases i fonaments del nostre pla, quines són? Primera de totes és optimitzar la qualitat de vida i la qualitat de la mobilitat. Vale? Què vol dir? Nosaltres sempre posarem el vianant per sobre de tot. És a dir, el vianant estarà al centre del nostre pla de mobilitat i la resta de coses aniran
es faran al voltant. És a dir, si en algun moment hem de prioritzar la bicicleta o el vianant, doncs prioritzarem el vianant. Si en algun moment hem de prioritzar el cotxe o el transport públic, prioritzarem el transport públic. M'enteneu, no? És a dir, el vianant ha d'estar al centre de tot el dimensionament, perquè tots som vianants. Vale? És a dir, hem d'intentar gestionar la mobilitat que correspongui al millor dret social i a la mobilitat de tots els veïns i veïnes. És a dir, el veí i la veïna ha de poder moure's, i el dret de mobilitat significa que s'ha de poder moure a peu, s'ha de poder moure en bicicleta, s'ha de poder moure en transport públic, s'ha de poder moure en tots els modes, de forma el més eficient possible. Vale? És a dir, el tema accessibilitat i el tema connectivitat de xarxes és fonamental. I transmetre una nova cultura de mobilitat ètica i equitativa que recolzi els més dèbils de la cadena modal. Què vol dir? Encara hi ha molta gent al districte que es mou en cotxe per cultura, vale? Perquè la gent està acostumada a moure's en cotxe i es mou en cotxe i és difícil canviar-li els hàbits. Per tant, un dels punts forts del nostre pla és que intentar que aquesta gent que ara es mou en cotxe per sempre, o que té tres cotxes, o que té aquesta facilitat per moure's cotxe, no es deixi el cotxe a casa i intenti anar a transport públic, vale? o anar a altres modes de transport. Garantir la seguretat dels desplaçaments, això està clar, considerar activitats principals i centres de cada barri. Una altra cosa que creiem que és molt important i creiem que estructurarà el territori és que cada barri tingui una centralitat. És a dir, nosaltres no li diem superilles, però sí que li diem que cada barri tingui una centralitat específica. És a dir, si hi ha un mercat, doncs generar una centralitat al voltant d'aquest mercat, a partir de la qual es generi una àrea més peatonal, més pacificada, i a través d'aquesta àrea es pugui generar una zona de pacificació urbana, unes zones centrals a les quals la gent pugui sortir al carrer, que ara no hi són. Vale? Ara no, en tots els barris no tenen aquestes àrees centrals. Vale? Ja veureu que us explicarem una de les possibles àrees que s'han pensat a dintre del vostre barri. Reforçar les xarxes de mobilitat sostenible, el que dèiem, peu, bici, bus, i una xarxa viària que filtri trànsit de pas. Per què dèiem que el 50% de la gent dels desplaçaments en cotxe s'estan creuant? Perquè tenim una xarxa amb molta capacitat. Es passa les rondes, es passen les vies bàsiques de Príncep d'Astúries, es passa Balmes, es passen totes les vies bàsiques, moltes vies bàsiques de la ciutat, es passen pel mig del districte i ens condicionen molt la mobilitat, inclús la gent per creuar, és a dir, la mobilitat a peu dintre del districte va estar condicionada perquè han de creuar tants carrers, que costa tant creuar i no és gens còmode. Vale? Per tant, això és una de les altres coses que hem d'intentar millorar. I aleshores, l'última base i fonament del nostre pla és un sistema d'informació perquè els usuaris i usuaris puguin preveure i optimitzar el seu viatge. És a dir, buscar les formes de que la gent conegui totes les xarxes, perquè a vegades la gent ho fa per desconeixement, no coneixen les possibilitats que té la xarxa per moure's. Vale? Què més? Algú m'ajuda? Vale. Espera't, no hi ha cap. Vale. Doncs aleshores, per continuar el que dèiem abans. A Sarrià Sant Gervasi presenta unes densitats demogràfiques i activitats molt desiguals. Vale? Fixeu-vos el que us dèiem. El del Sarrià Sant Gervasi té 148.000 habitants i està format per 6 barris que tenen característiques molt desiguals. Una de les característiques que és uniforme a tots és que la renda per cap, la renda familiar, són de les més altes de tota la ciutat. Vale? És a dir, és una de les més altes. Per tant, això ja genera una forma de moure's. Hi ha una forma de moure's diferent a la resta. Vale? El 50% de residents és de renda alta i treballa fora del districte. Si treballa fora del districte, què passa? Que utilitza el cotxe per sortir, vale? Perquè no té altra moda, perquè és que és difícil moure's d'una forma diferent. Eh? No tenim encara una xarxa de transport públic que es permeti. Per això una de les actuacions, ja veureu, del districte és intentar veure què passa amb la línia 9. Vale? Què passa amb aquest, per intentar buscar que la gent es mogui més en transport públic. Vale? Concentra el doble d'activitat sanitària i d'ensenyament que la resta de la ciutat. Això és una altra particularitat que és clara en el relat del nostre nostre pla. Concentra equipaments sanitaris i equipaments educatius molt importants, és a dir, tots els barris. És el districte que en té més. I no, això també genera una forma de moure's. És a dir, fixeu-vos, a primera hora del matí hi ha uns problemes brutals per desplaçar-se, que coincideix amb l'hora de portar els nens a l'escola, i a l'hora de buscar-los un altre problema importantíssim. Vull dir, aquestes dues concentracions són les principals, perquè després no n'hi ha tants de problemes per moure's per dintre. Són aquests espais, vale? Són aquests moments. I resoldre aquests moments també és un altre dels nostres reptes, no? Intentar buscar les formes de no concentrar tota la mobilitat en els mateixos horaris. Sortides, anar a treballar i anar a entrar a les escoles es concentren en el mateix període. Seguim? Vale.
També una cosa important és que cada dia es generen 700.000 desplaçaments dintre i de connectivitat amb el barri, és a dir, amb el districte, i el que representa el 8,8 desplaçaments de la ciutat. Valent? Un de cada tres desplaçaments es fan en vehicle privat. Valent? A la ciutat és un de cada quatre. Això ja us he explicat abans. Anirem seguint perquè anirem avançant més ràpid. Valent? Entre la mobilitat dels vianants, és a dir, cada dels 700.000 desplaçaments, 210.000 es fan a peu. Valent? 65.000 per dintre del districte i la resta amb la connectivitat exterior. Fixeu-vos, això és una mica... Això representa una mica la densitat de desplaçaments de vianants. És a dir, els desplaçaments de vianants es concentren a la part baixa, a la part de la Diagonal, és on hi ha més mobilitat. A la resta no n'hi ha més. És com si agafés una bossa i sembla que és que tot s'acumula al final. ¿Vale? Per aquí la gent es mou bé. L'única problemàtica que hem trobat és que encara hi ha moltes voreres que no estan adaptades al codi d'accessibilitat. ¿Vale? Això és una problemàtica que veureu que surt sempre. És a dir, hem d'intentar, poquet a poquet, adaptar totes les voreres al codi d'accessibilitat perquè la gent que té problemes de mobilitat i la gent gran tinguin espais suficients per poder moure's. Això és complex. ¿Vale? És a dir, si ara diguéssim no, en un any els arreglem totes, que és impossible. No es pot fer tot de cop. Primer, perquè suposo no hi ha disponibilitat econòmica, i segon, perquè ampliar voreres vol dir treure aparcament. Vale? Vull dir, i clar, i això, si no es fa molt poquet a poquet, tindríem problemes, vale? Perquè no hi ha aparcament infinit. Ja veureu que actualment no hi ha greus problemes d'aparcament, perquè hi ha moltes places d'aparcament fora de calçada, és a dir, fora de calçada hi ha places, bàsicament a tots els aparcaments hi ha places, però és un problema. Per tant, aquest tipus de coses s'han d'anar fent poquet a poquet i intentar analitzar tram vermell a tram vermell i poquet a poquet anar-los fent. Ara ja veurà després que s'ha fet tot un pla per intentar fer accessibles totes les voreres, que és una de les prioritats. Bicicletes. El que abans dèiem de que hi havia 210.000 desplaçaments a peu, només n'hi ha 10.000 en bicicleta. Valent? Per tant, el que nosaltres hem d'intentar és que s'utilitzi més la bici, sobretot amb aquestes bicis que ara són elèctriques i que tenen el motor i que ens ajuden a remuntar els pendents que tenim aquí al nostre districte, que són importants. Però bueno, cada vegada, pensem que cada vegada es podran moure més pels recolzaments elèctrics que tenen les bicicletes. Per tant, a part de fer aterrar tot el que tot el PCB1, PCB2, que això ho fan des de l'àrea central, que estan fent tots els carrers bici, vale? Nosaltres aquí el que intentarem és connectar-los, és a dir, actualment els carrers bici no estan connectats, ara estan bastant desconnectats un de l'altre, i la nostra tasca en aquest PMU serà connectar-los, és a dir, que tenen la xarxa connectada. Valent? I no tant fer grans carrils, sinó que fer itineraris que siguin ciclables, valent? Itineraris en els quals la bicicleta se senti una mica còmoda per circular. És a dir, tanquem la xarxa, intentem que la xarxa estigui connectada i fer itineraris perquè els quals les bicis puguin anar. Una cosa important és que tenim el Bicing, un moment darrere, que és important pel districte, és que tenim 28 estacions del Bicing, valent? Que és un 6% de la ciutat. Valent? És a dir, fixeu-vos, si hi ha 10 districtes, potser estem en un punt a la part baixa del Bicing. Valent? I sobretot amb l'e-Bicing, amb el Bicing elèctric. Nosaltres pensem dintre del pla que l'e-Bicing pot ser una aposta perquè la gent de realitat es pugui moure en bicicleta. Valent? En quant a places d'aparcament, això és una mica la cobertura de les estacions del Bicing. Fixeu-vos que encara hi ha una banda del districte que queda una mica descoberta de Bicing. Valent? Hi ha alguns espais per aquí al mig. Valent? I aquí al vostre racó, fixeu-vos que encara és una de les zones que té menys Bicing. Per tant, seria una de les coses que hem d'intentar potenciar dintre aquest pla. I això és una mica la cobertura dels aparcaments. Vale, això també és una cosa que sortirà de propostes, que hem de densificar les places d'aparcament per bicicletes que hi ha al carrer. Perquè hi ha només un 33% de la població té un estacionament de bicicletes a menys de 100 metres del seu domicili. Per tant, és una de les coses que també hem d'impulsar dintre del nostre pla. Vale? És a dir, intentar millorar la cobertura del Bicing, intentar posar més barres perquè la gent pugui deixar la seva bicicleta i no tingui que deixar-la als elements de mobiliari urbà. Més. Transport públic. El transport públic, doncs fixeu-vos, hem dit que eren 210.000 a peu i 230.000 en transport públic. Valent? És a dir, tenim molta gent que es mou en transport públic, valent? Dintre del que és el districte, i això són les fotos de les cobertures. Valent? És a dir, la cobertura de la xarxa de metro i de ferrocarril, fixeu-vos com és bastant perímetre, encara queden espais bastant que no n'hi ha, vale? I quan li sumes el bus de barri, el bus de ciutat, llavors queda bé. És a dir, la idea és que, encara que la xarxa de metro i de ferrocarrils
no cobreix el molt percentatge de la gent, està ben complementada a la xarxa ortogonal d'autobusos. ¿Vale? La xarxa d'autobusos ens dona el complement a la xarxa de metro. I la xarxa de bus, de barri, fixeu-vos que són aquestes taquetes, és la que ens permet arribar als espais més despoblats, que queden més lluny. ¿Vale? L'harmonització, és a dir, que estiguin ben harmonitzades el barri amb l'ortogonal i amb la resta, és un altre dels reptes que veureu que surt reiteradament al pla. És a dir, el que hem d'intentar és que aquesta xarxa sigui connexa, que estigui articulada i que pugui funcionar bé. ¿Vale? Inclús buscar formes de que gent que ha demanat del bus de barri, que això és una de les coses que també ens han demanat, aquesta gent pugui disposar d'un sistema que estigui adequat a la seva demanda. ¿Vale? Perquè a vegades penseu que un autobús són moltíssims calés i doncs hem de buscar la forma d'aquesta gent tingui transport públic i el tingui adaptat a les seves necessitats. ¿Vale? Ni més ni menys. Què més? Vehicle privat. ¿Vale? Això és una mica el que us deia abans. Fixeu-vos que més del 50% dels viatges que passen pel nostre districte, això és un model de simulació, ¿vale? No us explicaré com funciona, perquè si no, no acabaríem, però la idea és que aquí tenim representada tota la xarxa del districte i veiem el gruix, és el volum de vehicles que hi passa. Quan fem les modelitzacions, ens està dient que més del 50% són desplaçaments que van de fora a fora, ens estan passant. ¿Vale? I l'altre 50% doncs són externs interns o interns externs, és a dir, estan arribant o no arribant, o són moviments interns. Interns molt poquet, és a dir, al voltant del 5%. És a dir, poca gent va d'aquí a aquí en cotxe. ¿Vale? Però sí que hi ha molta gent que s'està creuant. Per tant, una de les coses que ja us dic, hem d'intentar és que aquesta gent passi menys o que es facin menys bypassos. És a dir, hem detectat, passa la pròxima diapositiva, hem detectat que hi ha moltes vies que serveixen de bypass. Per exemple, Santaló, Madrazo, Brusi, Sant Elies, Mare de Déu del Carmel, Pàdua, Anglí, són espais on els quals els vehicles fan bypassos per evitar-se semàfors o per evitar-se congestions, comencen a fer bypassos interns per estalviar-se els semàfors o per enviar-se la congestió. Això és una de les coses que sí que hem d'intentar resoldre dintre d'aquest planejament. Dintre d'aquest pla, dintre de resoldre. I per tant, veureu que dintre de cada barri hi ha alguns bypassos que intentarem solucionar pues en aquest període de 6 anys, o que és el període que té el pla de mobilitat. ¿Vale? Això del centre d'escoles ja ho he explicat, que hi ha una concentració d'hores punta, ¿vale? i l'11% dels quilòmetres realitzen la saturació. Això també és important, és a dir, aquest model ens permet dir quants quilòmetres de la xarxa es fan en saturació. És a dir, si hi ha 1.000 quilòmetres, quants d'aquests quilòmetres la gent està aturada? Doncs fixeu-vos, aquí el vostre districte és de l'11%, quan la mitjana de la ciutat és el 4,72%. És a dir, és un districte que està molt saturat en diferència de la resta de districtes. ¿Vale? ¿Vale? Aparcament, el que us avançava. ¿Vale? Tot aquest nombre de vehicles per llar és alt, és a dir, fixeu-vos, això és la motorització del districte, ¿vale? Que és de les més altes conjuntament amb les Corts, és a dir, és un vehicle que hi ha molts cotxes, hi ha 1,3 vehicles per llar, quan a la ciutat és 0,8, ¿vale? Hi ha molts cotxes. Això és la motorització per barris. ¿Eh? Aquí estem al Puiget Ferró, que estem a l'ordre, bueno, fixeu-vos, és un dels baixos del districte. Per tant, dintre del que cap, és bastant coherent, està bastant a l'alçada de la mitjana de Barcelona. ¿Vale? Per tant, és dels millors, ¿vale? En aquest cas. ¿Vale? Nosaltres, el que hem detectat en quant a la demanda d'estacionament i en quant a l'oferta, en quant a la demanda, ¿vale? Això és l'oferta. ¿Vale? Això és un pastís que representa l'oferta que tenim al carrer. És a dir, tenim encara un 20% de places no regulades. Això és una altra de les àrees que intentar jugar amb l'àrea central. És a dir, encara és un dels districtes que té més places que no estan regulades, que són lliures, i nosaltres dintre del pla intentarem insistir amb els responsables, ¿vale? Per intentar incrementar el nombre d'àrees verdes que encara queden aquí, al districte, almenys al perímetre de rondes. ¿Vale? Intentarem jugar amb això, l'àrea blava, intentarem mantenir-la, i les places d'àrea verda, i les places que recarreguen, solars i motos en calçada. ¿Vale? El tema de motos també és un altre fet diferencial del pla, tenim un 26% d'oferta de places per motos, ¿vale? que s'harmonitza bastant amb el nombre de places, amb el nombre de motos que hi ha censades. ¿Vale? El problema que tenim és que a fora els pàrquings privats, als pàrquings fora de calçada, no hi ha moltes places per motos. Per tant, una de les coses que també hem d'intentar dintre d'aquest pla és que hi hagi més places per motos fora de calçada. ¿Vale? Ordenar tot el gran número de motos
que hi ha dintre, de, dintre del districte. Vale? Què més? Què més? Vale. El balanç. Fixeu-vos aquí, vam fer un inventari nocturn d'aparcament, vale? Perquè realment l'inventari nocturn és quan es veu quan, si el resident pot té places d'aparcament o no en té, perquè quan vens a les 3 de la matinada, els que estan dormint bàsicament són els residents. Vale? No, no hi ha gent de fora que estigui venint al carrer, per tant, és quan es mira millor l'ocupació. Vam estar mirant i el vostre barri hi havia un 94% d'ocupació. Vale? Un 94% és una ocupació molt alta, és a dir, només hi ha 6 de cada 100 places lliures, però encara n'hi ha. Vale? Hi ha altres barris, per exemple, a Sant Jeresí ja al bany, o que encara n'hi ha menys. Vale? Per tant, què vol dir això? Doncs que encara hi ha alguna plaça per aparcar fora de carrer. I quan mires les places que hi ha als aparcaments, n'hi ha places. L'ocupació dels aparcaments arriba a 60%, 55%, vull dir, sempre hi ha places d'aparcament fora calçada. Per tant, per això el que us deia abans, no és directament ampliar les voreres, sinó hem de fer estudis específics aquells entorns on s'han d'ampliar voreres per veure si hi ha places al carrer, si hi ha places fora de calçada, per intentar que la gent sempre pugui buscar un espai per aparcar, vale? Que no la deixem sense espais. Fixeu-vos també que dintre de Barcelona és unes àrees que no té dèficit global. Vale? Aquestes zones aquí tenen molt més dèficit que no pas. El dèficit és la relació entre l'oferta i la demanda de places. Vale? Vull dir, és una mica... Aquí, a partir d'aquí hi ha dèficit, aquí hi ha superàvit o hi ha un equilibri. En quant a disposició urbana de mercaderies, també és una cosa molt important i que també el pla aposta per intentar buscar una nova forma de gestionar les mercaderies, perquè bàsicament les mercaderies es produeixen quan els nens van a les escoles, hi ha uns problemes de friccions entre les bicicletes, les vianants, les mercaderies, i és una de les coses que també hem d'ordenar bé. Valen? Es registren uns 38.000 desplaçaments a furgoneta i camió que bàsicament es concentren al voltant dels mercats. Els mercats dintre del barri, dintre dels barris i dintre del districte, pensem que són elements característics i són elements a potenciar. Per què? Perquè generen una centralitat. Valen? I fixeu-vos que són zones de centralitat urbana a les quals pensem que s'han de potenciar i s'han de mirar de que siguin centres d'intercanvi modal, d'intercanvi de mercaderies. Centres en els quals fem anar el, no sé si heu sentit parlar de les micro plataformes de distribució que hi ha per la ciutat, és a dir, a la ciutat vella ja n'hi ha dos, les quals el que es fa és intentar concentrar les operacions de càrrega descàrrega en aquests entorns per tal de que els puguin repartir les mercaderies doncs en bicicletes o a peu o amb cargo bikes dintre de tot l'entorn del mercat. I què produeix això? Doncs produeix unes sinergies que sempre estan bé, perquè normalment els mercats tenen espais especials per fer aquest tipus de trencament de càrrega, no? O trencament de mercaderies, o de deixar un paquet i que el pugui portar a un altre lloc. Això veureu que ho explicarem després a les propostes. En quant a seguretat viària, doncs, en aquest sentit, Sarrià Sant Gervasi va tenir el 2016 12.800 accidents, valen? Amb 1.136 víctimes, que és un 9% dels accidents a la ciutat. Això és equilibrat, perquè si hi ha 10 districtes i estem un 9% dels accidents, és una cosa equilibrada. L'única problemàtica que tenen aquests accidents és que són una mica més greus que no pas a la resta de la ciutat, perquè, per exemple, a Ciutat Vella van molt més a poc a poc i són accidents que no són tan importants com els que generen aquí. 6 de les 28 víctimes que van haver a Barcelona el 2016 van ser al districte, vull dir, aquí sí que no estem a la mitjana. Si hi ha 10 districtes, aquí tindrien que tenir 3 i van tenir 6. Per tant, és una de les coses que també hem d'impulsar. Com a bona notícia, el 2017 va millorar molt, vale? I sembla que en va haver 2 o no n'hi va haver cap. Vale? 0 víctimes. Vale? Vull dir, en aquest sentit, la Guàrdia Urbana està treballant de forma diària amb això. En quant a medi ambient, doncs fixeu-vos, el Barcelona supera un 30% els límits de contaminació de l'aire que marca l'Organització Mundial de la Salut, és a dir, fixeu-vos, tot això vol dir que està superant, valen? I a partir d'aquí ja no supera, per tant vosaltres teniu mig districte que supera i mig districte que no supera, per tant, dintre del que cap estem millor que altres districtes. Això és una feina molt, molt important i per això l'Ajuntament està fent tot el tema de zones de baixes emissions, està intentant limitar el tipus de vehicle i tot aquest tim rotllo de les enganxines que tots coneixeu, valen? Però bueno, pensem que és necessari. En quant a contaminació acústica, igual, tenim un mapa de soroll i que hem detectat els sorolls, fixeu-vos com els sorolls es concentren a les vies bàsiques, el que us dèiem, les vies de pas, són les que concentren bàsicament el major soroll durant el dia, de 7 a 9 del vespre, i intentarem també
fer mesures per intentar limitar el soroll, encara que és complicat, però bueno, el soroll i l'intensitat doncs, tenen una relació que encara que no sigui directa, però sí que té importància. Per tant, intentarem que hi hagi menys soroll, perquè també dintre del pla de mobilitat hem de tenir en compte els temes mediambientals. Vale? Vinga, he fet una mica la diagnosi. Vale? He anat molt ràpid, no sé si... Però bueno, com que hem fet un treball molt bo des del districte amb aquest resum, jo penso que s'entén prou bé tot el que volien explicar. Jo ara una mica us explicaré l'estratègia de cara a intentar solucionar totes aquestes alertes que us he intentat explicar dintre de la diagnosi, doncs com intentarem solucionar-les dintre del pla. El primer que hem de tenir en compte és que us en recordeu dels quadraditos del pla de mobilitat urbana? Doncs ara nosaltres hem dit, bueno, aquests quadraditos potser no se serveixen, vale? No se serveixen del tot perquè les característiques de la ciutat no són iguals que les del districte i les del Puiget no són iguals que les de Sant Benteneu, no? Hem intentat anar aterrant, vale? tot del pla. Fixeu-vos, nosaltres no diem generar superilles, però sí diem generar àrees de concentració, àrees de centralitat o àmbits de pacificació de la mobilitat dels vianants, als barris, millorar les connexions a peu entre ells. Vale? És a dir, generar el que us deia, generar una centralitat a cada barri. Vale? I aquesta centralitat que estigui ben connectada amb les altres centralitats. Vale? No, m'enteneu? Vale? La segona, en quant al transport públic, el tema de xarxa ortogonal, nosaltres diem aconseguir la màxima cobertura amb un servei de transport públic adaptat a la demanda. És a dir, la xarxa ortogonal està bé, però nosaltres volem que la demanda, és a dir, si hi ha una sol·licitud d'arribar a un puesto, doncs intentar adaptar un transport públic perquè pugui arribar. Vale? No, m'enteneu? La tercera, desenvolupar una xarxa de carrers bici prevista PMU, que aquesta ja està, i completar-la amb itineraris ciclables i amb la xarxa de l'e-bicing. El que us deia, dos temes importants, connectar-les, fer itineraris ciclables i la xarxa de l'e-bicing. Per nosaltres, pel nostre districte, és fonamental tenir la xarxa connectada i que les bicicletes elèctriques es potenciïn. El tema del trànsit de pas, filtre trànsit de pas, un altre objectiu ineludible del nostre pla, i ordenar la mobilitat interior dels barris garantint l'accés dels residents. És a dir, aquestes centralitats que gent dèiem aquí, el que no poden fer és que els residents no puguin arribar. És a dir, hem d'intentar garantir que els residents puguin arribar. Com això actualment està solucionat, vale? És a dir, ja coneixeu els sistemes que hi ha que estan implementant per tot arreu, en els quals els residents sempre poden arribar a casa seva sense cap problema. Vale? Control de matrícules, control visor artificial, i actualment tot això està completament solucionat. Vale? El tema de les emissions, desenvolupar una estratègia de reducció d'emissions atmosfèriques i sòniques en consonància amb el Pla de Qualitat Ambiental i Reducció de la Contaminació Acústica a Barcelona. És a dir, aquí ens adiem a el que ens diu el pla. Aquí nosaltres no podem fer molt, o això ens ho hem de dir des de l'àrea central, vale? O des de l'àrea d'ecologia urbana. El tema 6 és millorar la seguretat viària, aplicar el Pla de Seguretat Viària, valent, i sobretot relacionat amb el model escolar. El que us dèiem, nosaltres tenim un problema, no, tenim una característica, que el barri té el doble de concentració d'activitats educativa i nosaltres hem de solucionar la mobilitat escolar dintre del nostre pla, valent, i sobretot aquestes concentracions de trànsit. Revisar l'evolució d'aparcament en calçada i fora de calçada, especialment el tema motos, que he dit que és una altra de les línies d'atac, i el tema d'adequar l'àrea d'UMA a cada entorn singular i potenciar la creació de punts de trencament de càrrega interior al districte. Vale? És una mica el que s'ha anat avançant. Vale? Aquesta serà la nostra estratègia. Com ho farem? Doncs ho hem de fer per aconseguir uns objectius. És a dir, com a tots els plans, el nostre pla té un objectiu. El pla de mobilitat urbana tenia l'objectiu de reduir el 20% del trànsit privat a la ciutat, que era un objectiu. Vale? Nosaltres hem intentat recuperar els objectius del PMU, i de reduir un 20% del trànsit, i nosaltres intentarem concentrar en reduir un 20% el trànsit de pas. El 20% del trànsit de pas, i també intentar que els residents facin un ús més racional del vehicle, incorporant noves coses i tota l'estratègia. Impujar el transport públic un 12% per posar-nos a l'alçada de la ciutat, incrementar un 130% la mobilitat en bicicleta, sobretot en relació amb la bicicleta elèctrica, i el vianant doncs, continuar potenciant perquè la gent es mogui a peu. Una mica és recollir aquesta estratègia de desplaçaments. Per aconseguir aquests desplaçaments, nosaltres el que intentem és, primer, el tema de la mobilitat a peu. Incrementar l'accessibilitat a peu entre els diferents barris i amb la resta de la ciutat, creant itineraris interns i connexió segurs. És a dir, nosaltres el primer que hem de garantir és l'accessibilitat. És a dir, hem de generar itineraris accessibles per totes les persones, valen? I que siguin segurs, i que siguin fàcils d'arribar. És a dir, no pot ser que per arribar d'un punt a un altre del districte hagi de passar 4 o 5 vies bàsiques i que sobretot aquestes vies bàsiques m'hagi d'esperar a que acabin els cotxes de passar, doncs tot el cicle de semàfor. Vale? Crear zones de vianants entre les urbanes, això ja ho he explicat,
garantir el dret a la mobilitat de peu de tots els ciutadans, els usuaris tindran de peu fins a les parades de transport públic. És a dir, actualment i encara hi ha estacions sobretot alguna estació de ferrocarril que no, no és accessible i s'està treballant perquè sigui accessible, vale? I el tema d'assegurar una mobilitat equilibrada per arribar als equipaments, vale? Com que tenim molts equipaments, hem de buscar entorns dels equipaments que siguin accessibles i es pugui arribar doncs, de la forma més còmoda possible, vale? Perquè la gent no hagi d'anar amb el vehicle fins a la porta de l'escola, per exemple, o fins a la porta de l'hospital. Totes aquestes actuacions es resumeixen en aquestes sis. Vale? Aquestes sis que veieu que és V-1, V-2, V-3, V-4, V-5, això correspon a unes fitxes, vale? Que això quan estigui el pla està pràcticament enllestit, tot això estarà penjat dintre de la web municipal i veureu què posa dintre de cada fitxa. Dintre de cada fitxa hi ha una actuació general i les actuacions que es faran a cada un dels barris. Vale? Per tant, avui no podem explicar, aquí ja sembla que hi ha 50 o 60 fitxes, no podem explicar totes les actuacions, però les nostres companyes d'Urbaning es faran un resum de dos o tres actuacions perquè veieu com s'arriba fins a la proposta i aquesta proposta segurament que la reconeixereu perquè serà la que va sortir a la participació. Vale? És a dir, és aquesta escala que baixa fins a baix. La següent, el tema de la bicicleta. Pues la idea és construir els quilòmetres de carrer bici que ens fan des de l'àrea central, valen? Aterrar els del pla de mobilitat, crear una xarxa d'estacions de bici al districte, és a dir, actualment sembla que n'hi havia quatre de bici, hi ha molt poques, per tant, crear una xarxa realment, fomentar i ajudar a la compra de bicicletes elèctriques, és a dir, escolta, si volem que la gent vulgui, doncs ajudem els veïns i veïnes a que es comprin una. Com es fa? Es poden fer moltes maneres, acords amb els comerciants, intentant, jo què sé, es poden fer diferents coses, perquè els veïns i veïnes es puguin comprar una bici i potser això es fa deixar el cotxe a casa. Bueno, m'enteneu. Incrementar la cobertura i la densitat de places d'aparcament, el que dèiem, encara només hi havia un 35% de la gent que tenia un estacionament de bicicletes a prop de casa seva, incloure un pla de difusió de l'ús de la bicicleta entre ciutadans amb el transport habitual, és a dir, intentar fer cultura, fer aparcaments, potenciar la bicicleta elèctrica i acabar amb la xarxa de bicicletes. Valen? Això són 5 fitxes que descriuen tots i cadascun de les particularitats. Valen? Transport públic. Millorar els espais d'intercanvi de xarxa ortogonal, és a dir, tenim una xarxa ortogonal que el que hem d'intentar és que s'acabi, que s'acaba aquest any, i intentar millorar els punts de connexió perquè a vegades no estan suficientment clars, inclús la forma de comunicar-ho. Valen? Construir més infraestructures per garantir el servei comercial del bus, és a dir, si estan fent carrils busos i estan fent espais perquè l'autobús tingui prioritat i pugui anar més de pressa, això té dues conseqüències. Primer, que li traiem espai al cotxe, el que hem de filtrar, valen? I li donem velocitat al bus. Valen? Per tant, aquestes mesures van beneficien a dos. En aquesta forma més eficient fer el tema d'autobús a tots els ciutadans, això que us deia, valen? Sobretot aquells que no poden arribar a xarxa ortogonal, ens hem de donar una solució, ens hem de donar una forma de que es puguin moure, valen? I n'hi ha diferents alternatives, per tant, ja veureu que dintre de l'estratègia hi ha estudis per buscar alternatives per aquestes coses, valen? Cercar la coordinació entre diferents administracions per tenir un horitzó clar respecte a la línia 9, és a dir, el nostre pla havia de sortir la línia 9, perquè és estratègica, valen? Per tant, hem d'impulsar, ja que nosaltres no tenim la possibilitat d'anar a picar, i almenys intentar buscar la coordinació entre tothom perquè això estigui endavant, perquè per nosaltres és fonamental. És a dir, realment canviarà la mobilitat al districte quan la línia 9 estigui funcionant. Vale? Perquè sí que serà una xarxa superpotent que es creuarà i que permetrà, amb l'efecte xarxa, sí que permetrà aquesta diferència de 15 punts de transport públic respecte a la ciutat, aquesta és la que ens permetrà igualar-ho. Vale? En tema de vehicle privat, vale? Ordenar el trànsit per intentar reduir el trànsit de pas, el que us deia. Vale? Com es fa això? Doncs això ja hem parlat amb mobilitat, doncs escolta, a semàfors, en lloc de 15 segons per vianants, posem anar 20, valen? Això ja filtra. Posem un carril bus, això ja filtra. Ampliem voreres, això ja filtra. Valen? És aquest tipus d'actuacions que s'han de fer paulatinament per intentar que la gent passi menys. Valen? Temes d'innovació tecnològica, valen? És a dir, intentar donar prioritat a l'autobús, intentar fer el que us deia, control de matrícules si fem aquests entorns especificats que s'han d'anar treballant aquests 6 anys, etc. Cercar formes de desconcentrar les hores punta, que dèiem abans, i ordenar el trànsit privat per ordenar els bypassos. Vale? Aquests bypassos hem de posar-los aquí, però bueno, tampoc m'estendré més. Valen? I aquestes són les fitxes que les descomposen. En quant a aparcament, és que això és enorme, és llarguíssim. En quant a aparcament, doncs, el tema d'intentar desplaçar aparcament fora de calçada, és a dir, hem d'intentar que la gent no aparqui al carrer, és a dir, si jo soc de fora, jo no tinc que aparcar al carrer, tinc que anar a aparcar als pàrquings, vale? I que els aparcaments del carrer siguin per residents. Vale?
cercar l'equilibri entre l'oferta i la demanda d'aparcaments en calçada, és a dir, tenir en compte superàvit, valen? És a dir, sobretot a part del districte. Això, aquest equilibri és allò que us deia. Si fem un, si ampliem una vorera i traiem places, doncs les hem de posar en un altre lloc. Si les traiem en un altre lloc, o les hem de posar sota calçada. Enteneu? Aquest és el treball que s'ha d'anar a fer poquet a poquet a mesura que hi ha disponibilitat. Engegar mesures per tal de regular el creixement de motorització, és a dir, aquí sí que tots hem de posar una mica de la nostra part, és a dir, no pot ser, o no pot ser, o a poc a poc hem d'intentar que la motorització del districte baixi i es posi a l'alçada de la resta de la ciutat. I una altra cosa important és el tema dels aparcaments d'intercanvi modal dels barris de muntanya. És a dir, hem d'intentar alliberar els aparcaments de la Barta de Vallvidrera, que no s'utilitzen específicament per el que s'havien d'utilitzar. Vale? Això és una mesura que es posa aquí perquè era suficientment important. Vale? I aquestes estan aquestes són les fitxes. I en quant a la DUM, el que us dèiem, l'estratègia de DUM es basa en dues coses. La primera és generar espais de trencament de càrrega. Per què? Perquè en els moments en què aquestes centralitats no estiguin regulades, les furgonetes, els camions, vagin a uns determinats llocs en els quals els paquets es deixen un punt i es reparteixen en tricicles, en bicicletes o a peu. Vale? Aquesta és la primera pota. I la segona pota és intentar cercar la complicitat amb els operadors, amb els operadors per fer el tema de les consignes. No sé si ho he vist això, de les consignes, que cada vegada s'està posant més en llocs. Per exemple, Amazon té consignes, Correus té consignes. Consignes són puestos on tu vas a buscar el teu paquet. Vale? És a dir, la combinació de que els comerciants rebin els seus paquets amb tricicles i que els residents vagin a buscar el seu paquet, farà que es disminueixi el nombre de desplaçaments, de gent que estigui movent, perquè és que el creixement de l'e-commerce està sent exponencial. Dintre de poc, el nostre problema seran les motos i que tindran que portar el paquet a casa, cada vegada el porten abans. Per tant, hem d'intentar buscar donar solució amb aquesta problemàtica, que serà la que tindrem d'aquí 2, 3, 4 anys, vull dir, la tindrem ja. Vale? Un cop hem de buscar la complicitat dels operadors i els comerciants, és a dir, hem de parlar molt amb els comerciants i amb els operadors perquè ens facin cas amb la nostra estratègia, i generar àrees DUM a les zones perimetrals. És a dir, àrees DUM vol dir àrees de quan al moment que estigui les zones centrals tancades la gent pugui fer la càrrega descàrrega al perímetre. Vale? És a dir, zones perimetrals. No sé si m'estic explicant ja de massa ràpid i ja no estem entenent res. Acabem? El tema de seguretat viària, doncs clar, el nostre objectiu és zero morts, això està clar. Hem d'intentar baixar un 20% els accidents dintre dels 6 anys de pla mobilitat, hem d'intentar disposar camins escolars a tots els equipaments, és a dir, és un altre repte, és a dir, que tots els equipaments escolars tinguin el seu camí escolar, això costarà, vale? Per això tenim un pla de 6 anys, incrementar la seguretat dels vianants a l'hora de creuar la xarxa bàsica, i generar estudis, sistemes de control i vigilància dels punts i trams de risc, és a dir, intentar monitoritzar aquells punts que són de risc. Per exemple, la Ronda General Mitre, per exemple, és on es van produir pràcticament totes les víctimes mortals el 2016. Per tant, intentar monitoritzar aquestes zones. Vale? I em sembla que, en quant a estratègia general, Eduard, en quant a estratègia general, el tema del medi ambient, vale? Que hem d'intentar rebaixar un 15% les emissions, és a dir, la llei ens demana un 1% anual, vale? I nosaltres ho haurem de fer, encara que és una estratègia de ciutat, doncs nosaltres hem de posar el nostre granet de sorra. El tema de la contaminació acústica, intentar implementar mesures per gestionar els vehicles en funció dels efectes sobre el medi, això ja s'està fent, és a dir, actualment les càmeres ja llegiran la matrícula i directament sabrem si el vehicle és contaminant, si no és contaminant, ja sabrem tot, vale? I engegar campanyes per promocionar els vehicles nets. Vale? Això són les actuacions que nosaltres estem potenciant pel medi ambient. Vale? I a partir d'aquí ja he fet la parrafada del districte i ara veureu com les mesures de districte les hem aterrat aquí. Vale? Hem fet una doble escala. Vale? I us posaran uns exemples de com s'han treballat de les vostres propostes per posar-les dintre aquests calaixos de colorets. Vale? La Mireia i jo som de l'equip d'Urbaning, que som els que vam fer tot el tema de la participació ciutadana fa ara ja més d'un any, als diferents barris de tot el districte. Llavors, el que hem intentat avui, durant aquesta diagnosi participativa que es va fer, es va recollir un conjunt d'inquietuds, de demandes i de propostes i problemàtiques de cada un dels barris. Llavors, l'equip redactor del PMU, és a dir, el districte Idoimo, mitjançant la seva diagnosi tècnica i la diagnosi participativa resultant d'aquestes sessions,
han formulat les diferents propostes del pla. Alhora, aquestes propostes del districte es concreten en un conjunt d'actuacions específiques del Putxet i el Ferró. Llavors, el que farem nosaltres és enumerar breument aquestes propostes, només els titulars, i després ens centrarem en tres d'aquestes i les seves actuacions específiques, perquè són les que s'executaran segur durant el període 2018-19, és a dir, durant aquest mandat. Per fer-ho, el que hem intentat fer és sintetitzar d'alguna manera quines eren aquestes demandes que van sortir de la participació a través de la diagnosi, per tal de connectar-les i veure com surten després aquestes accions del pla, és a dir, quina és la traçabilitat, o sigui, quines problemàtiques estan responent a aquestes accions. Les accions generals, és a dir, aquí es veuen les caixetes que hem vist abans, vale? En aquest cas Viamant, això serien les línies d'actuació principals i aquestes són les accions concretes dins del barri. Aquestes les, després d'aquestes totes n'hi ha tres que la Mireia ens explicarà més concretament. Llavors aquí trobem desenvolupar un projecte per pacificar l'entorn del Putxet Nord amb canvis de sentit dels carrers per eliminar el bypass actual, desenvolupar un projecte per pacificar el Ferró amb la possibilitat de realitzar canvis de sentit o canvis de secció en algunes vies. Aquestes dues veureu que com que afecten a dos modes de transport, que és vianants i vehicle privat, es tornen a repetir després. Després tenim garantir la connectivitat de vianants amb l'interior del barri, sobretot amb la ronda General Mitre, Balmes, República Argentina, Via Augusta i amb el districte de Gràcia a través del Príncep d'Astúries. Elaborar un pla per adaptar la normativa d'accessibilitat a totes les voreres, especialment aquelles que es troben en les mediacions dels equipaments més importants del nord i del sud del barri. Després, perquè fa el transport públic, hi ha dues actuacions, que és desenvolupar la implantació de la nova xarxa bus i del carril bus previstos al pla de mobilitat urbana de la ciutat i millorar l'accessibilitat de l'estació del metro de Vallcarca. En quant a la bici, trobem dues actuacions, que és impulsar les propostes de xarxa de bicicletes del Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona al barri, principalment relacionada amb la connectivitat de la xarxa actual, i incrementar el nombre d'aparcament per a bicicletes i adaptar el nou bicing als dos sectors del barri. Tot això lligat a l'oferta de nous carrils bici, al nou contracte de serveis del bicing i a la promoció de la bicicleta elèctrica. Després del vehicle privat, com veieu, hi ha dues que han aparegut abans, a vianants, i les altres dues noves és activar les conclusions de l'estudi de Craig Winkle, Mare de Déu del Carmel, dins de les actuacions de millora de plaça d'Alfonso Comín i analitzar la possibilitat de pacificar carrers del Putxet Sud que serveixen de bypass com per exemple el carrer de Pàdua i Ballester. I per últim, pel que fa a l'aparcament, es proposa millorar la regulació de l'estacionament tant en calçada com fora de calçada, potenciant els aparcaments soterrats i reduint el nombre de motocicletes estacionades en vorera. El que farem ara, bueno, jo vaig explicant. Ara el que farem és entrarem a detallar tres d'aquestes, de tot aquest llistat que hi havia, en detallarem tres. Llavors jo us explicaré una mica, molt sintetitzat, què és el que va passar a la participació i què és el que va sortir, i la Mireia us detallarà exactament en què consisteix aquesta actuació. La primera actuació és millora de l'accessibilitat i connectivitat de vianants a les vies perimetrals i de gran capacitat del barri, i després de fer la diagnosi participativa, els trets principals que van sortir que es connecten amb això és la necessitat de millorar la permeabilitat del barri del Putxet i el Ferró amb els barris contigus, ja que es tracta d'un barri d'habilitat per carrers que formen part de la via xarxa bàsica de la ciutat, que són carrers amb gran intensitat de trànsit i això crea una barrera amb tot l'exterior. Una queixa que va sortir és tot el tema de la congestió en general de molts carrers del barri, però en particular del carrer República Argentina i Passeig de Sant Gervasi per culpa de l'accés a la Ronda de Dalt. Es van demanar peticions de millora de l'espai públic pel que fa perquè hi havia paviments en mal estat, voreres estretes, immobiliari que obstaculitza el pas de vianants, escocells amb una forma que no agradava. I després també van haver-hi peticions de millora de la connectivitat entre la part baixa del barri i el turó, que és on es troba una part dels equipaments. Per tant, un cop fet aquesta diagnosi i el procés de participació ciutadana, es va posar de manifest la necessitat de millorar la permeabilitat del barri del Putxet i el Ferró amb tots els barris contigus. Llavors, aquesta línia d'actuació el que pretén o el que vol és garantir la connectivitat dels vianants amb l'interior del barri, sobretot en aquests carrers que hem comentat, Ronda General Mitre, Balmes, República Argentina, Via Augusta i amb el districte de Gràcia a través del Príncep d'Astúries. Té uns objectius concrets, que és millorar la permeabilitat de la xarxa bàsica per vianants i promoure els desplaçaments a peu, és a dir, millorar la mobilitat a peu entre barris i amb els equipaments del barri, apropar tots els veïns i veïnes la xarxa de transport públic, com hem comentat abans,
filtrar el trànsit de pas afavorint els vianants i els encreuaments de carrers, que és també alguns dels problemes que es van detectar, millorar la qualitat urbana de la ciutat per mitjà de creació de places, parcs, etc. Evitar desplaçaments interns en transport privat i convidar a caminar i dimensionar una xarxa d'itineraris pels vianants i bicicletes còmoda i segura. És a dir, en definitiva, una mobilitat per tothom, una mobilitat segura i inclusiva. Llavors, aquesta línia d'actuació es tradueix en unes accions en concret, que serien aquestes, que són l'estudi de millora de l'accessibilitat de la connexió de vianants a la frontera del barri, una redacció d'un estudi per millorar els temps de pas en els semàfors, per realment detectar quin és el problema, desenvolupament del projecte de remodelació de l'Avinguda Príncep d'Astúries, és a dir, estudiar l'amplada o millorar l'amplada de les voreres, crear nous passos de vianants, carrils busos exclusius en sentit LESEPS. Aquesta en concret s'ha iniciat el març del 2018 i una durada prevista d'un any. N'hi ha algunes que tenen la durada en concret perquè ja s'ha determinat. Després també hi ha el desenvolupament del projecte de remodelació del carrer Balmes, que com l'anterior, l'inici de les obres està previst el 2019, o sigui, està fixat. Desenvolupament del projecte d'accessibilitat de l'estació de metro de Vallcarca, que aquesta es detallarà més a continuació, o sigui, hi ha una mica més d'informació, i l'execució del projecte d'instal·lació d'escales mecàniques al carrer Pere Fidel Fita, que sobretot connecti tots els equipaments que hi ha al Parc del Turó, amb el Putxet i el barri. La segona línia d'actuació que es detallarà és el pla de millora de l'accessibilitat de les voreres del barri. Llavors, en relació a això, durant la participació ciutadana, moltes vegades va sortir el mateix tema, no només en aquest barri, sinó al llarg de tot el districte, que eren les queixes sobre les voreres estretes, ja que la majoria no compleixen accessibilitat. A més, moltes d'aquestes disposen de mobiliari urbà que obstaculitzen el pas i redueixen l'espai útil del pas del vianant. Per tant, es va demanar específicament un pla d'actuació per la supressió de barreres arquitectòniques i es va demanar anar fent les voreres més amples allà on sempre allà on fos possible, i com a petició concreta es va demanar els escocis rectangulars en tots els carrers per tal d'augmentar l'espai viable de pas dels vianants. I després, a través de l'anàlisi, també s'ha detectat, que també ho han dit abans, que el 70% de les voreres del barri són inferiors a 0,8 metres d'amplada. I a més, en molts casos, i en moltes d'elles, hi ha motos estacionades a les voreres, fet que encara complica més aquesta problemàtica. Per tant, un cop més, un cop fet aquesta diagnosi i aquest procés, es va veure de manifest i es va veure la necessitat d'ampliar progressivament totes les voreres del barri. Llavors, aquesta línia d'actuació el que vol és elaborar un pla concret per adaptar la normativa a l'accessibilitat a totes les voreres. Com hem comentat abans, Doimo té uns objectius concrets, que és garantir la seguretat i l'accessibilitat dels espais per a vianants, promoure itineraris segurs, incrementar l'espai públic destinat al vianant, millorar la qualitat urbana i generar espais per a tothom. En definitiva, és posar per davant el vianant, com hem comentat abans. És garantir una mobilitat inclusiva i per tothom. Com abans, aquesta línia d'actuació té un seguit d'accions concretes o propostes, que és fer un inventari, primer de tot, fer un inventari exhaustiu de les voreres, que això ja té una finalització prevista aquest any, el 2018. Després, obrir una fitxa amb totes aquestes característiques de cada tram, tenint en concret longituds, amplades, cost, prioritat, fer, fruit d'això, establir una prioritat en la seva execució, tenint en compte molts d'aquests aspectes que veureu aquí, o sigui, quin cost podria tenir, quina afectació en l'aparcament. Després fer un estudi específic, fer un estudi específic de l'afectació, com hem dit, en l'aparcament, perquè Doimo ja ens ha comentat, no és simplement fer més amples les voreres, sinó que això tindrà una afectació en les possibilitats d'aparcament en el barri. Contractació d'un estudi de viabilitat tècnica i econòmica i, finalment, posar un calendari, posar unes dates i concretar aquestes accions. I, per últim, la tercera línia d'actuació que es concreta és la construcció de l'ascensor i millora de l'accessibilitat de l'estació de la línia 3 de Vallcarca. Amb això, a la diagnosi participativa, en concret en aquest barri, es va mencionar que es demanava garantir i millorar l'accessibilitat al transport públic, sobretot a l'àmbit nord del barri,
I també es va mencionar que degut a la geografia del barri del Putxet i el Ferró, aquest disposa d'una oferta de transport públic limitada. Per tant, un cop més, s'ha vist la necessitat de corregir aquestes faltes. Aquesta línia d'actuació el que vol és reduir aquest efecte frontera que fa el carrer República Argentina amb el barri de Vallcarca, sobretot amb aquesta diferència de cota d'alçada que hi ha entre un carrer i l'altre. I té uns objectius que és millorar òbviament l'accessibilitat al transport públic, millorar la permeabilitat de la xarxa bàsica, apropar tots els veïns i veïnes en aquest transport públic que sigui eficient, evitar desplaçaments interns en transport privat, com hem comentat abans amb Doimo, i dimensionar una xarxa d'itineraris pels vianants i bicicletes còmoda i segura. Un altre cop, fer una mobilitat inclusiva que sigui per tothom. I aquesta línia d'actuació el que té és una acció molt concreta, que és la d'executar el projecte de construcció de l'ascensor i de la passera de vianants a l'estació de Vallcarca. Cal que té dues fases, una primera fase aquest any, que és la construcció de l'ascensor i el vestíbul a nivell del carrer Gomis, i l'any que ve, com a segona fase, la construcció de l'ascensor i de la passera del carrer Gomis a l'Avinguda República Argentina. Aquests són molt més concrets. El full que us han repartit també estan exposades totes les actuacions que fins ara s'han dut a terme fins al moment i que estan per executar-se o estan calendaritzades també pel 2018. No les mencionarem totes ara perquè les teniu vosaltres, però bueno, estan posades aquí 2016, 2017 i després tenim les del 2018, la que s'estan preveient o estan en execució. I això ho podeu consultar en els fulls que us han entregat ara. Molt bé, moltes gràcies per les explicacions. Ara, complementant aquestes explicacions i quan acabin l'Eva Peirón, del cap de Departament de Grans Infraestructures de l'Ajuntament, i el Pedro Malavia, director general d'Infraestructures de la Generalitat, ens detallaran una mica les previsions de l'execució d'obres de l'estació, de la millora d'accessibilitat de l'estació de Vallcarca. I un cop fet això, doncs obriríem el torn de preguntes sobre el pla de mobilitat. Vale, hola, bona tarda a tothom. Em presento, soc l'Eva Peirón del Departament de Grans Infraestructures de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres, com aquest departament, el que fem és el seguiment dels projectes i obres que fa la Generalitat aquí a l'Ajuntament, aquí al municipi de Barcelona. I en concret, en aquest cas, és el projecte de l'adaptació de PMRs, de persones amb mobilitat reduïda, a l'estació de Vallcarca de la línia 3, que tothom ja coneix i suposo que tothom desitja. En principi, aquest projecte es va redactar, hi ha una part, al final s'ha dividit en dues fases, com us hem ben explicat ara, una fase primera que ja està licitada i ja està iniciada les obres, i una segona fase que seria que s'està redactant el projecte actualment. En principi, normalment, la Generalitat és el qui fa el projecte, qui fa l'obra, diguéssim, i fa la inversió. En aquest cas és un poquet peculiar perquè s'ha aprofitat aquesta implantació o aquesta millora a PMRs perquè es fa, diguéssim, el que seria la primera fase d'adaptació d'andana a vestíbul, és aquesta primera fase, i la segona fase és de vestíbul a carrer. Però no només a carrer, sinó és carrer a carrer. I com que es fa de carrer a carrer i és una part de ciutat, per això l'Ajuntament de Barcelona també col·labora a executar el projecte i a la inversió de l'obra d'aquesta part de la segona fase. Vale? Ara us presento el Pedro Malavia, que és el representant, el director de projectes de la Generalitat, que porta tot el que té els temes d'adaptació de les línies de metro i que us explicarà més en detall el que serien les obres i el projecte en si. Vale? Bueno, gràcies. Sí, com ha dit, jo sóc el Pedro Malavia, estic a la Direcció General d'Infraestructures i de la Generalitat, i allà doncs, bueno, com a propietaris de la xarxa de metro de Barcelona, doncs la Generalitat, entre altres actuacions, doncs està donant a terme la important tasca d'adaptar persones amb mobilitat reduïda de totes les estacions de Barcelona. En aquests moments portem 140 estacions adaptades, que es diu aviat, del total de 154, per tant ens queden només 14, i ara mateix estem treballant a Jaume I, tot just ara comencem a treballar a Vallcarca. El projecte de Vallcarca, doncs, bueno, és aquest emplaçament. Sí, passa la següent, si vols. Una més, sisplau. Avui es veu molt poc aquí. Ostres, es veu molt poquet. Ah, bueno.
no es veu gaire, no. Ostres, bueno. És igual. Deixa aquesta. Amb això més o menys us explicaré a veure. Bueno, a veure, jo us volia explicar més o menys una mica què és el que volem fer, com us han explicat ja, que fem en dues fases. Ara mateix tot just estem començant a fer el conjunt de desviament. Amb això ja més o menys ho podem fer. Sí, ara ja es veu. Bueno. Amb l'únic que us volien deixar pel final ja ho esteu veient, no? Bueno, però explicarem. Comença un altre cop. Ves a la 17, sisplau. Ah, doncs ves tirant, jo et dic. Ves una mica més endavant. Una mica més. Vale, aquí. No, enrere, sisplau. Aquí. Vale. Bueno, aquesta és l'estació, segur que de seguida ho entendreu. Això és el pont de Vallcarca, l'avinguda de Vallcarca, vale, i el barri del Puiget està per aquesta banda. Aquest és l'accés a l'estació que teniu vosaltres amb les escales mecàniques. Llavors, aquesta estació consta de tres accessos independents, aquest i aquest que estan situats a la part baixa, l'avinguda de Vallcarca, i aquest que és el que té les escales mecàniques i que puja a República Argentina. Més o menys esteu situats. Llavors, ara mateix estem fent obres a baix de tot, és a dir, el que hem de fer són els dos ascensors que han de comunicar cada una de les andanes amb el vestíbul. Cada, com sabeu, doncs, com hi ha dues andanes, ha d'haver un ascensor per cada andana. Aquesta és l'obra que estem fent ara, és la primera fase. Habitualment fem totes les fases al mateix temps, però com us ha explicat la Eva, aquest és un cas una mica particular perquè vam tenir un procés de disseny d'aquest ascensor que havia de fer una mica de servei no només al metro, sinó també servei a ciutat i en especial a vosaltres des d'aquest barri. Per tant, aquest ascensor de carrer, nosaltres el volem situar aproximadament en aquest àmbit d'aquí. És a dir, és un ascensor que ara després veurà els plànols, que comunicarà dos àmbits del barri, dos àmbits de la ciutat, que serà el barri del Puiget, des de a tocar de la boca de metro cap al vestíbul. És a dir, el que tindrem serà una passera que des de la República Argentina en horitzontal anirà en aquest sentit, i rebarà l'ascensor i l'ascensor baixarà. Per tant, la gent que vulgui senzillament anar amb ascensor des d'avinguda República Argentina fins a avinguda Vallcarca el podrà utilitzar, i els que vulguin continuar amb l'ascensor cap al metro doncs també podran anar. És a dir, serà un ascensor que tindrà tres parades. Ara mateix doncs, estem treballant en els altres dos ascensors, que són aquests d'aquí, que estan situats en una banda i una altra de les dues andanes que són aquestes. Aquestes obres, com us dic, comencen tot just ara. Si vols passar una mica més. Sí. Vale. Mira, aquí es veu molt bé. Aquests dos ascensors, això és República Argentina, aquests dos ascensors estan situats aquí i aquí. Com veieu, podíeu veure el tercer ascensor de carrer que inicialment havíem pensat, i és tot just després que vam començar a pensar que potser l'ascensor que havíem de fer seria l'ascensor que també us donés servei a vosaltres, no? I per tant és l'altre el que col·locarem més o menys en aquesta banda d'aquí. Per tant, doncs, bueno, les obres que hem començat ara aproximadament duraran un any i mig. Tenim més o menys el calendari estableix que a finals de l'any que ve acabin. Les obres realment són petites, però com són obres que nosaltres anomenem de cirurgia, perquè realment són una obra petita que té de tot. Té pantalles, té desviament de serveis, té instal·lacions i aproximadament sempre, si no hi ha problemes, el que triguem és això, aproximadament entre un any, any i mig. Per tant, en tot aquest temps, nosaltres tenim previst redactar el projecte per poder fer l'ascensor de carrer i tot just en la fase final de les obres que estem fent actualment començar les obres de l'altre ascensor de carrer. Tenim un projecte bàsic que ha elaborat l'Ajuntament, de fet aquests plànols aquí són un extracte del que ha estat estudiant l'Ajuntament, sobre el qual nosaltres ens basarem una mica per poder fer el projecte executiu constructiu de l'ascensor aquest de carrer. Si tires una mica més endavant, aquí ja podem veure una mica la seva ubicació segons els diferents nivells. Vale, i aquesta seria la imatge, bueno, el primer disseny que tenim d'aquest ascensor. Evidentment, doncs, això és només un esbós, és el primer predisseny que tenim, però bueno, més o menys tant direm amb això. O sigui, un ascensor de carrer doncs, amb certa presència i vaja, doncs, que tindrà això segur tres nivells de parada. Serà aquest, aquest i aquest d'aquí. Com us dic, aquest projecte estarà
el que és aquesta fase d'ascensors estarà cofinançat tant per l'Ajuntament de Barcelona com per nosaltres, perquè és un ascensor que dona servei tant al servei ferroviari del metro com al servei de ciutat. Ara mateix, d'aquí probablement el mes que ve, com a molt l'altre, sortirà ja la licitació de la redacció del projecte i, per tant, el projecte començarem a redactar-lo en un període d'uns 4 mesos, una cosa així, per tenir-lo per licitar més o menys a l'estiu de l'any que ve, de manera que més o menys començarem les obres tot just acabar les altres. I bueno, bàsicament és això. Al final de tot, doncs, tenim una imatge virtual una mica que es veu l'aspecte de l'ascensor i que, vaja, que ja es veu el disseny final com més o menys quedarà. Sí, sí, des del final i de seguida ho veurem. És això. Un parell enrere. Això seria aquest. Més o menys seria aquesta la imatge final que desitgem, doncs, tenir finalment. Per tant, serà un ascensor que en principi tindrà un horari metro, perquè tenim previst que sigui metro a l'operador de l'ascensor i per tant tindrà el mateix horari. El que sí que aquí podeu fixar-vos és que també es fa una afectació a lo que siguin les escales que hi ha actualment, i el que es manté és la rampa, que llavors va buscar a l'altra banda, diguéssim, del jardí. No sé si m'explico. Aquí, diguéssim, en teoria, aquí hi ha les escales, desapareixen aquestes escales i va per aquí hi ha la passera, diguéssim, que va parar al final de lo que seria el jardí. Això és el paquet predisseny que han fet perquè desapareix, o sigui, aprofitem el que és la part de les escales actuals i es fa el que seria l'ascensor, per no afectar molt al jardí, i es manté bàsicament tot el jardí. Gràcies, eh? Molt bé, moltes gràcies per les explicacions. Bueno, crec sincerament que això és una bona notícia pel barri. Vull dir, com a mínim veiem que es comença a moure aquest tema que era bastant reivindicat i necessari. Per tant, gràcies per les explicacions. I bé, ara si hi ha preguntes sobre el pla de mobilitat en si, doncs obriríem un torn de paraules. Bona tarda. Voldria preguntar a qui poseu adjudicació de les escales mecàniques del carrer Pare Fita. Llavors la meva pregunta és, des de Bertran o és des de Pare Fita fins al Parc de Putxet? Clar, això és una, com dèiem, és una línia estratègica, una línia d'actuació del pla que posa a desenvolupar aquest projecte. Vull dir que encara no està el projecte ni fet ni d'això. Vull dir que quan es comenci a fer es veurà quin és l'àmbit més adequat. Vull dir que això és el pla de mobilitat, dibuixa cap on hem d'anar. Per tant, endreça moltes coses, moltes peticions que hi havia i cada línia és una cosa que idealment hauríem de poder aconseguir. Per tant, ja ho tenim dibuixat, vull dir, està bé que estigui en un document perquè no ens n'oblidem i ho tinguem. Nosaltres ho tindrem present, però tenim ara mateix, s'estan desenvolupant diferents projectes, que aquest ara mateix no està sobre la taula, però en tot cas aquest document quedarà, esperem que els següents mandats, doncs, els equips de govern que vinguin, doncs, el tinguin present, perquè pensem que és una bona eina, que ha suposat una feina important des del punt de vista tècnic i que insistim que és el primer cop que es fa una feina de síntesi tan intensa, no? Perquè ha suposat un repte, no s'havia fet encara en cap altre districte, i al districte, doncs, hi havia molts interrogants, moltes incògnites de com s'havien de fer les coses. Vull dir que no hi havia una sistemàtica prèvia de com s'havia de fer un pla de mobilitat de districte, perquè una cosa és un pla de ciutat que dibuixa grans línies molt genèriques, que està bé, que també donen un camí de futur, però quan has de baixar, com deia abans, i casar aquestes línies tan generals amb unes de concretes, doncs aquí està el repte, la dificultat de casar i de que les línies que es determinen tinguin el sentit necessari. Per tant, et responc el que et responc. Vull dir que, d'acord? Aviam, jo no he sentit gens en absolut citar-se el nom de Ciutat Intel·ligent.
i entenc que el tema de mobilitat hauria d'estar absolutament vinculat amb aquest concepte. Què hi ha previst o que, quina resposta? Ho dic perquè, clar, les diapositives, això no ha sortit per enlloc. No? Donar prioritat, per exemple, amb un autobús, quan arriba amb un semàfor, si no hi ha cap conflicte, és un exemple entre moltíssims d'aquesta actuació. Hola, què tal? Per fer la, bueno, jo crec que en alguna de les diapositives surt, passa que les hem passat molt ràpid, però per suposat que hem de tenir en compte les tecnologies intel·ligents per gestionar el trànsit, sobretot pel tema dels carrils busos, sobretot per la gestió de la demanda, pel tema d'educació i dels control de matrícules, la visió artificial, tot aquest tipus de coses, que no sé si potser he dit tantes coses o potser no les he dit, però per suposat que se tindran en compte a l'hora de... És que s'està fent a tot arreu. És a dir, ara ja no es fan grans carreteres ni grans, sinó que el que s'intenta és que amb el que tenim intentar optimitzar la capacitat de tot utilitzant les noves tecnologies, ¿vale? Per suposat. Hola, buenas noches. Yo tengo la mala suerte de vivir en la calle Ballester y me gustaría saber cuándo y cómo vais a arreglar la calle Ballester, si se puede saber. Después de oír tanta teoría que me ha gustado mucho, me gustaría oír algo real. Muchas gracias, Ballester. Bueno, aquí veig que hi ha diverses preguntes. Suposo que tots els que heu aixecat la mà heu escrit aquí sobre el carrer Ballester. A veure, el carrer Ballester presenta una problemàtica que no és única ni excepcional. Vull dir que aquí el barri i també el districte hi ha molts carrers que tenen la mateixa problemàtica de carrers estrets que són usats com a bypass. Per això fem el pla de mobilitat, per poder-los tenir tots detallats, catalogats i prioritzar-los en funció del grau d'intensitat de trànsit que hi ha. Vull dir, aquí... Está muy bien lo que dices, pero ¿cuándo y cómo? No, pues ahora cuando y cómo, pues no hay previsión ahora mismo. ¿Escalera ponía esa galería de la calle Ballester? No. Lo puso un vecino, no el ayuntamiento. Es igual. Lo puso una persona que quería información y que quería darla, supongo. La calle Ballester, vosotros habéis hablado de movilidad, prioridad para los transeúntes, luego para los vehículos. La calle Ballester es una vergüenza de calle. Es una vergüenza. Y ahora se han hecho tiras de coches cada 100 metros aproximadamente para que los coches no vayan tan rápidos que tengan que girar. Es una vergüenza de calle. Sí, com deia, no és l'únic carrer... Acabo. En el nostre barri s'ha arreglat moltes coses molt bé. No lo puedo negar, però solo os queda, o quasi solo os queda la calle Ballester. La calle Ballester és una vergüenza. Los cruces de la calle Ballester son una vergüenza y un peligro. Un peligro muy grande. Sí, me sabe mal ser quizás agresivo, pero yo creo que hay mucha gente que está esperando lo mismo que yo mismo. Y hemos venido hoy de esto, entre otras cosas, pero sobre todo esto. Muchas gracias. Ahora, yo... Los coches que pasan por la calle Ballester se podrían... Es un atajo que baja desde Valcarta, entra por... mirad los coches, que es un cruce rarísimo, cruza República Argentina para acceder a... Esto es una figura. Y se podría evitar perfectamente o bajar por República Argentina o distribuir el cuando en Valcarta, si no, en la ninguna Valcarta, suben los coches. Hay un momento que suben y bajan los coches. Pues se podría derivar el tráfico por allí. Pero es que lo de la calle Ballester es horroroso. Es algo más que un atajo. Bueno, es un atajo por... Los coches que van por Mitre hacia Llobregat, para coger esa calle, suben por Mayor de Gracia y giran por Ballester. Suben por Príncipe Asturias y giran por Ballester. Baja por Hospital Militar, Baicarca, y giran por Ballester. Bajan por República Argentina y se encuentra un cartel que les dice, por Ballester. Todas esas calles desembocan en un callejón que es Ballester.
Sí, y es algo que va más allá del barrio y nadie hace nada, nunca cambia nada. Es la olvidada. Yo tengo una respuesta del ayuntamiento, si se le puede llamar respuesta. Yo hago lo mismo que ha comentado mi compañero, de una calle en un mal estado, estamos rodeados de calles de menos importancia, Escipión, Padua, la parte corta, todas han arreglado las ceras, se ha puesto la cera dura. Esta está es prehistórica, esta pronto será nombrada como monumento nacional, ¿no? Pero me refiero que en el deterioro hago la incisión esta, el comentario y la respuesta, es una carta muy, muy rápida, muy amable, muy bien atendida, ¿eh? Respondiendo a su comunicación desde el día del 9 de abril de 2018 sobre la calle Ballester. Os informamos que la reurbanización de la calle Ballester está incluida en la petición que hará el Distrito de Sarria, San Gervasio, al Ayuntamiento para el PIM, Plan Inversión Municipal, para el proper mandat. O sea, proper mandat. I així anirem fins que això, ens no jubilats, no, ens morim tots. Això ja, quants anys fa que s'ha de fer? Fa molts anys que això s'està demanant i no es fa. Per què es fan els altres? Però paguem l'IBI igual que els altres. Vull dir, és una cosa... Jo ja tinc paciència. Primer uns, primer uns altres, s'han fet molts, però és que ara això, són varis els que estem aquí queixant-se d'això. Esto es sí. Pavimentación que nos hicieron. Nos pusieron un cartel pavimentación. Chapuzas. Dos parches. Dos horas. Eso le llaman pavimentación. No podemos caminar. La limpieza en esa calle también es para usted. Yo creo que hay soluciones, ¿eh? Sí. Como decían, los coches, si se baja, antes la plaza Lesseps era un nudo de conflictos y se ha cogido la costumbre de ir por Ballester. Ahora hay la plaza Lesseps y se puede ir bajar a General Mitre por Lesseps, o sea, llegando a Lesseps. No, la gente, por los años que lo hace o lo que sea, ahí está. O cambian la dirección o hacen un invento, pero esta calle está aquí en medio como una isla negativa. Ahora, jo no vull minimitzar ni molt menys, no volem minimitzar ni molt menys el malestar ni la incomoditat que pugui generar viure en un carrer com Ballester. Però precisament insistim que hem fet el pla de mobilitat per posar... començar a posar solució i que sigui un document perquè realment els mandats següents els tinguin en compte. És que ara, com hem dit, hi havia molta informació dispersa, ara està sintetitzada, estan detectats els problemes realment i concretats. Per tant, una de les línies d'actuació és aquesta, eliminar els bypassos del barri. Però què passa? Què passa? A principi de mandat vam fer el carrer Mare de Déu del Carmel Lucà, i també ens demanaven que canviéssim el sentit del carrer de Mare de Déu perquè agafen des de Balmes, pugen per Bertran, giren a Mare del Carmel i van a República Argentina. Doncs això ens ho demanava un veí. Vam estudiar la proposta. Vèiem que el problema, què passa? Que quan es tracta localment traslladàvem el problema a una altra banda. L'associació de veïns ens va presentar una altra proposta, la vam tornar a estudiar. Aquesta proposta tampoc era del tot satisfactòria. Vam estudiar la nostra pròpia proposta i al final vam decidir no tocar res perquè... No. Un moment. Un moment, sisplau. Deixeu-lo acabar de parlar, no? A veure... Jo estic intentant explicar els problemes que suposa tractar la mobilitat dels cotxes puntualment. És a dir, si tu vas a solucionar un problema de mobilitat puntualment, pots generar un problema igual o pitjor a una altra banda. Per tant, el que s'intenta amb el pla de mobilitat és dir, anem a mirar tots els bypassos globalment per intentar trobar una estratègia global que ens permeti trobar una solució satisfactòria a llarg temps. Si no es fa d'aquesta manera, ens trobarem
no dic que segurament, però probablement amb el mateix cas a Ballester, a Pàdua o a qualsevol altre carrer amb característiques semblants. Creiem sincerament que posar el focus i tenir inventariats tots aquests carrers que tenen bypassos és determinant per poder solucionar els problemes de mobilitat en aquests carrers. Que la solució no és a curt termini, malauradament, és urgent, sí, és urgent. Sí, sí. Sí. No. No. Però recollim el vostre neguit i el garantim treballar-lo amb l'equip tècnic i que en parlarem. I per això serveixen els consells de barri, perquè ens pugueu explicar doncs els vostres neguits i els vostres problemes. I l'Anna, que no hi passa ningú. Exactament. Davant de Can Tusquella, que a més està tancada. Sí, senyor. Sí, arregleu aquí, però l'heu deixat estupendo, meravellós, amb arbres, amb tot. En canvi, Ballester no li heu tocat per res. Això. Vull dir, hi ha prioritats. Allò no era una prioritat en absolut. Perdoneu-me, perquè no passava cap cotxe per allà. Llavors, el que és prioritari és precisament per on passen els cotxes. Perquè hi vivim i dormim. I ja no diguem també del tema dels pisos turístics, que és un altre tema que també s'ha de posar fil a l'agulla. Perquè estem farts de sorolls de turistes que estiguin per allà, pel carrer, cridant i cridant. Perquè si no, hem de canviar tot de barri al final. I a Castanyer igual, a Castanyer s'ha fet a la banda que sembla com un O pel senyor Balanyà, una cera gran, i se l'ha fet com una cera a la banda del cine, i doncs, si la gent de Ballester necessita, que jo no ho sabia personalment, aquesta cera, doncs, que se'ls fiqui. I que no se li fiqui doncs, per la gent que surt del cine, que tingui una cera que ara a Castanyer sembla les Rambles i s'han tret els pàrquings. Bueno, alguna altra pregunta sobre el pla de mobilitat? Amb el projecte que no teniu encara dissenyat, però està del pare Fita, que posegeu, segons has explicat, escales mecàniques, penseu posar escales mecàniques de pujada i de baixada? Això és com amb la mateixa pregunta que m'han fet anteriorment sobre el mateix projecte. Això és una línia, una actuació concreta del pla de mobilitat. Això encara s'ha de desenvolupar amb un projecte. D'acord, s'ha de desenvolupar, però quan el desenvolupeu tindreu en compte que tant costa pujar com baixar? Sí, clar. Gràcies. Jo també sóc veí del carrer Ballester i el que volia explicar, a part dels problemes que ja han explicat alguns dels meus veïns, és que el manteniment que es fa a Ballester és pràcticament nul i el que s'ha fet darrerament és tècnicament molt deficient. Tècnicament és impresentable. Si l'Ajuntament paga aquest manteniment que s'ha fet, que s'han posat uns pedaços que no tenen continuïtat al llarg del carrer, que no tenen prou amplada i que no han resolt els problemes de compactació del subsol, és una vergonya. I només volia dir això, però que quedi clar que aquí s'ha dit que aquest manteniment, en els únics que beneficia realment, són a les companyies que el fan i a l'Ajuntament perquè diu no, ja fem manteniment. Però als veïns no ens ha resolt els problemes d'esquerda, de manca d'escorrentia superficial cap al clavegram i aquestes coses. El problema continua sent-hi i es tornarà a obrir pels mateixos llocs que hi havia les esquerdes. Gràcies. M'agradaria que em diguéssiu alguna cosa, el que us acabo de dir, i després m'agradaria retenir el teu nom perquè m'he quedat amb el Joan. Joan Manuel del Llano. Joan Manuel del Llano. Joan Manuel? Del Llano. Del Llano. Del Llano. I el Serrat i jo sóc el del Llano. I tu ets el responsable de...? Soc conseller de districte. Gràcies. Bueno, jo també vivo en Ballester
y me encuentro con el problema de los bádenes, que los camiones, las furgonetas, se suben encima de la acera para evitar el baden. Y entonces sales de tu casa y te encuentras el camión de frente. Y nuestra calle es camino también de colegios y de instituto. A veure, no sé, ja sé que no és consol ni res, però a mi, o sigui, el carrer Ballester està detectat, vull dir, dins del pla de mobilitat, ja ho sé, sí, ja ho sé. Bueno, avui amb el Consell de Barri doncs ja insistirem perquè tècnicament es posi fil a l'agulla a atacar el més aviat possible els bypassos del barri, perquè cada barri té els seus bypassos, o sigui, no hi ha bypassos només al Putxet Ferró, vull dir que... Bueno, la resposta és aquesta, la que dic. No. Per aquesta legislatura no està contemplat. No. En principi no està contemplat. El 2019, però ens ha quedat clar amb aquest Consell de Barri que per vosaltres és una prioritat. Per tant, bueno, la resposta que et van enviar per escrit és certa. Ara, en aquests moments, no, estem definint el PIM. Clar, el proper mandat, perquè en aquesta legislatura no està contemplat. El que passa, més clar, no el que, passa que sí que podem mirar d'intentar començar a estudiar els bypassos i aquest atacament dels canvis de sentit en global. O sigui, perquè és el que deia Mare Déu del Carmel i Bertran, no?, i Marmellà i tot això. Ja ho sé, ja ho sé. Estem parlant del bypass, doncs es buscarà una solució, per això es fa. Però quan no hi ha concreció ni res, a part d'això, pren nota, que tu veig que pren nota, que és el carrer més brut de tota la zona. O sigui, allà, com no, hi ha molts cotxes, netegen, un cop a la setmana passen aigua. El del darrere, que passa un 10% de cotxes, venen cada dia. Hi ha una brutícia, com està, que t'anirà, pot passar. Ja, ha quedat entès. Allà, l'última pregunta al pla de mobilitat, dues més i tanquem. Però del pla de mobilitat, sisplau. No, que sortirà, que aquest, el carrer Ballester, en les properes reunions de treball, pel que fa a nosaltres, sortirà. Vull dir que tindrem en compte. Pues es mirarà, passarà. Llavors, sisplau, digueu que és urgent. Molt intervenit, no és ho parlarem, ho tocarem, ho direm, sinó poseu-ho amb lletres vermelles i ben grosses. Però com la vostra, hi ha moltes prioritats a molts barris. Llavors, estem aquí per escoltar. Una... Vale, doncs per això que ens ha quedat molt clar que és la prioritat amb gros. No, he dit ho treballarem, vale. Però aquesta legislatura doncs no podrem. No podem. S'enfonsa el carrer de l'11 i l'altra legislatura no es parla. A veure, com hem dit, està al pla de mobilitat, està detectat. El carrer Ballester també és com Pàdua, és com el carrer Bertran, és com Mare Déu del Carmel. Bueno, pues parleu amb els del carrer Mare Déu del Carmel a veure què us diuen, o amb els de Pàdua i el carrer Estret. Bueno, en tot cas, sisplau, puc parlar o pleguem i anem a fer una partida de parxís, no sé. A veure, una cosa, perdó. Sisplau, intento ser educat. A veure, vull dir, ja ho teníem detectat, ara ho veiem que hi ha un malestar, insistirem en començar a s'accelerin els terminis per començar a fer un estudi en global dels bypassos del Putxet i el Ferró. Però com deia, és això, un estudi d'aquest és complicat, no només tècnicament, sinó també administrativament. Vull dir que tot té uns passos de licita i de concurs públic, de licitació, d'adjudicació, etc. No? Vull dir que
que malauradament, encara que fes, volguéssim dir vale, demà comencem l'estudi, això té uns terminis que són fixos per qualsevol projecte. I que, per tant, no passarien tants cotxes, que el carrer es mantindria més net, amb menys soroll, i han passat 40 anys. Quant temps es necessita per fer les coses aquí? Bueno, si el proper mandat es troba el govern que sigui amb un estudi que diu com han de ser els carrers, tot això que estarà guanyat. Vull dir. A veure, estem en pla de mobilitat. Sisplau, ens restringim a les preguntes del pla de mobilitat. El projecte del carrer Balmes forma part del pla de mobilitat, està aprovat i comença el 2019. Volia fer una pregunta sobre aquest projecte. Jo visc al carrer Saragossa i entre els veïns corre el rumor de que la circulació serà només cap amunt, que cap avall no es podrà anar a baixar. Sí. Clar, carrer Saragossa es convertirà en un nou bypass. Vull dir, és que és matemàtic. Clar, és que... Llavors, volia que em confirméssiu aquesta informació perquè ningú del meu entorn va poder anar a la reunió en el seu dia i bueno, estem bastant preocupats en aquest sentit. Val. M'agrada que em facis aquesta pregunta. No, a veure, el carrer Balmes... A la reunió es va explicar una mica els fluxos de mobilitat que justificaven aquesta opció que va sortir als diaris de fer-lo de pujada. El que passa que en el procés d'al·legacions hi ha hagut moltes aportacions de que s'intenti mantenir la bidireccionalitat. La decisió que s'ha pres és que com que s'està fent també una gran via com és Príncep d'Astúries, cal veure com evoluciona el trànsit per saber quina és l'opció millor. Llavors, ara mateix no hi ha res que digui que val més anirà de pujada i no en bidireccional. D'acord? Bueno, hi ha hagut una... O sigui, s'han valorat les al·legacions i en aquests moments es contempla la possibilitat que comentaves. Dos de pujada i dos de baixada. O sigui, el govern en aquests moments està contemplant aquesta possibilitat. És l'artèria que alimenta el centre. O sigui, sí, hi ha... La ronda del Baix amb el més fins a Plaça Catalunya, diguéssim. Llavors, pot ser un cacau impressionant. Sí, sí, es contempla. O sigui, aquesta possibilitat... quan es... Príncep d'Astúries queda mort. Muntaner té la farmàcia i Diagonal, que la farmàcia aquella abans d'arribar a Diagonal que tothom aparca en doble fila, Muntaner és impracticable també en aquell tros. O sigui, és que al final, vull dir, jo no li veig... S'ha de poder baixar per Balmes. Ja sé que els objectius de contaminació, etc., i tots hi estem d'acord, tots, però hi ha límits que entenc que, igual que un bypass no es pot treure per l'interès general, això jo crec que és interès general total. Sí, bueno, és que bueno, la resposta jo crec que t'hem donat és positiva. O sigui, si bé és cert que quan es va presentar el projecte es va dir que es contemplava o bueno, que es treballava en la possibilitat del 3+1 degut a les al·legacions, de fet el regidor va explicar el dimecres passat que hi va haver-hi ple i va dir que es contemplava aquesta possibilitat. Vull dir que en funció del que dels estudis o de la mobilitat del Príncep d'Astúries, en aquests moments és possible que es faci el 2+2. I que en aquest sentit és una bona notícia per vosaltres. Sí, sí, no, t'ho agraïm. Un comentari de tema seguretat.
a Travessera de Gràcia o quan parles de 3+1, que l'autobús vagi en el sentit contrari que els cotxes és perillosíssim. Vull dir, tu, perquè tu veus els cotxes passar, mires per on venen i et ve un autobús per l'altra banda. I això a Travessera de Gràcia molta gent ha tingut sustos, no sé... Ens haurem d'acostumar, però... Sí, bueno, el tema de, això ja no és del Puigcep Ferró, però aquí sobre el sentit bidireccional de Travessera de Gràcia té molts més avantatges que inconvenients, sobretot pel que fa a la cobertura del transport públic i la linealitat de la línia d'autobús, que fa que no tingui girs tan bruscos i per tant augmentem la freqüència de pas. Sí. Ja no passa el mateix. Val. Del pla de mobilitat, més preguntes? La finca no té pàrquing soterrani i ens hem trobat de cop i volta de tindre en el carrer Castanyer zona verda, que és una de les coses que jo vaig ponderar de poder deixar durant la setmana el cotxe en el carrer i el cap de setmana que vaig a visitar els meus pares fora de Barcelona. Ara m'he trobat amb que el carrer Balmes, més o menys a l'alçada de carrer Castanyer i carrer Castanyer, s'han eliminat moltes zones verdes, que jo em pensava que les zones verdes eren pels residents. Però ara em trobo que si la meva dona té d'agafar el cotxe o ens hem d'anar cap a Teodora a Madrid o més enllà, o cap endarrere, passat Bertran, ja no, perquè ja tenim el turó del Puiget. Aleshores, volia saber si la proposta de l'Ajuntament era que, a part de que els lloguers ja sabem com estan, si hem d'afegir una despesa de trobar un pàrquing i, en el meu cas, sobretot, si tirem cap a la bicicleta elèctrica, dins de casa no m'hi cap la bicicleta elèctrica, és a dir, que encara hi hagin ajudes, etc., s'hauria de mirar alguna altra proposta. És realitat el que deia aquest noi també de les aceres amples, tan amples com s'han fet, potser no calien, d'acord que hi hagi la sortida dels cines, però tan amples... Jo ara mateix, aquests dies estem reformant el pis, quan arribo amb mobles d'IKEA, aparco al mig del carrer, perquè no hi ha cap zona, només hi ha a prop, dues places de càrrega i descàrrega en el carrer Bertran, que estan superdisputades. Després, em moc amb moto, sí. Ahir vam tindre la visita de la Guàrdia Urbana per quarta vegada aquesta setmana, perquè un veí em veu que s'impossibilita el pas perquè hi ha moltes motos. Correcte, potser sí, però és que s'ha eliminat també molt d'aparcament que hi havia de motos en el carrer Castanyer. Quina és la proposta de l'Ajuntament? Quan es van fer les obres davant de, en el carrer Castanyer, tothom aparcava davant dels cinemes, per exemple. Llavors els cinemes es queixaven. Bueno, també és una mena de bypass, no? Volia saber com actuarà l'Ajuntament en això, més aviat perquè bueno, quan ja és cosa econòmica ja s'ha de valorar tot, no? Responent a la teva pregunta, la línia d'actuació no, que no ve d'ara és d'anar intentant fer una ciutat el més transitable possible, sobretot pel vianant, i això passa doncs, inevitablement per anar progressivament convertint les voreres estretes en voreres més àmplies perquè els vianants, que tots ho som, doncs puguem transitar el més còmodament possible per la ciutat. I això passa per eliminar places de pàrquing a la calçada. No, això no és nou d'ara. Ve de... És nou, però em refereixo a que aleshores esteu fent que la població de Barcelona, certa població que es mou fora de Barcelona, se'n vagi a viure fora de Barcelona perquè tindrà més possibilitat de poder tindre un cotxe. Per dir alguna cosa, no per un caprit, sinó per doncs això, anar a visitar els pares a fora de Barcelona, etc. La meva pregunta és, llavors les zones verdes desapareixeran, per exemple? Segurament no desapareixeran totes, hi haurà un equilibri. Es busca
a poc un equilibri i aquest escenari de canvi de model de la mobilitat de cadascú de nosaltres, vull dir. Sí, si tinguéssim un pàrquing públic al mateix cost que la zona verda, no tindria aquest problema, per exemple. Si el pàrquing de General Mitre em costés el mateix que costa la zona verda, jo ja firmo, em deixa el cotxe de entenc que també és difícil, però també s'hauria de contemplar, si voleu amagar els cotxes, facilitar molt més el tema, diguem, econòmic. Perquè entre allò que és i buscar per deixar el cotxe, per necessitat també pot ser, perquè en el carrer Castanyer hi havia una persona menys vàlida. No sé com ha acabat la seva plaça d'aparcament. Era més aviat això. I carga i descarga, més aviat. Jo ara tindré una criatura i encara estem rumiant, aviam com podrem doncs, descarregar el cuco, etc. Si anem un dels dos, per exemple. Sobre el pla de mobilitat, l'última, i passaríem de tema, si us plau. Bona tarda. Hola. Jo és la primera vegada que vinc en aquestes trobades. Visc al carrer Ballester. I em sap molt greu que com a ciutadana, que visc en un carrer que, com podeu veure, doncs, hi ha les seves dificultats, ens passin uns dies, un temps, una gent que diuen que arreglaran coses. I penso que és una despesa que l'Ajuntament no se la pot permetre. És a dir, fer braços jo penso que costa molt car. I mai, o gairebé mai, per la meva experiència com a professional, porten a acabar-se bé. Llavors penso que aquestes despeses potser que no ens les gastem i fem una intervenció, una, però aquesta intervenció sigui sèria i escoltada, sobretot, per el que diuen els veïns, que això és molt important perquè som els ciutadans que votem i que tenim els nostres drets. I per tant que siguin escoltats, jo crec que sigui molt important, però que siguin escoltats però no siguin apedaçats. Jo us demanaria que de veritat aquests que esteu a la taula i que a mi em mereixeu tot el respecte, nosaltres també ens el mereixem. Per tant, que per favor, si us plau, doneu totes aquestes idees i aquestes mancances que trobem i que ens hi volem trobar bé en la nostra ciutat perquè crec que ens ho mereixem, perquè paguem els impostos. Per tant, us demanaria que siguéssiu uns bons portaveus de tot el que ha sortit aquí, però que siguem seriosos, si us plau. Gràcies. Molt bé, gràcies. Dos preguntes més i passem al següent punt de l'ordre del dia, si us plau, perquè ja es comença a ser. Soc veí del carrer Río Rosas 35. Això està entre el carrer Pàdua i el carrer Puiget. Llavors, aquest tros de carrer, els pàrquings els té a la part de darrere, amb un passatge que està tancat. Entonces, ja, suposo que ho coneixeu. Bueno, llavors, després d'haver anat a moltes reunions, fa això que ho estem reivindicant potser uns 10 o 12 anys, i fa 4 anys, va fer 4 anys, el mes de novembre, al final es van decidir fer-ho. I van agafar, i vam estar un mes i mig sense poder treure el cotxe del pàrquing perquè tenien que fer el clavegaram. Val. Quan va arcar, i com que era prop de Nadal, van dir, ara això ja està fet, només es té que asfaltar i posar llum. Bueno, pues, han passat 4 anys, va fer el mes de novembre, i encara els estem esperant. I he anat a moltes reunions, això l'Ester ja ho coneix, i he parlat amb el regidor, que sí, però no hi ha manera. Allà què passa? Com que han fet el clavegram, però al no asfaltar-ho, els desnivells van al revés, com si no haguessin fotut res perquè l'aigua queda allà tota estacionada, amb fang i amb tot el que tu vulguis i més. A més, com que hi ha poca llum, que m'han dit que posarien faroles, els fins de setmana allà botelles i preservatius, els que vulgueu. Xeringuilles no n'hem trobat encara, però no perdem l'esperança. O sigui que val la pena també, no és una obra de... perquè diu que això per fer-se és un parell o tres de dies màxim.
però vull dir, em fa la feta que és la vergonya del Ferrer, això. Aquest projecte està en previsió i en licitació per aquest any. Vull dir que aquest any s'ha d'acabar fent, d'acord? Vull dir, ara ho explicarem. Sí. Però és que encara no hem arribat. I això no era... O sigui, estem al punt del pla de mobilitat. Estic demanant preguntes, dubtes sobre el pla de mobilitat i estem tractant temes concrets. Alguns sí que tenen a veure amb la mobilitat, però la neteja, per exemple, poc hi té a veure. Llavors, si l'última pregunta té a veure amb el pla de mobilitat, agrairem que... Veure... Estava lligat també, que et volia dir, el plan de mobilitat, de que resulta que, per exemple, tots els cotxes que venen per generar el mitre i volen pujar al carrer Val més amunt, clar, com que no poden girar, tenen que entrar pel carrer Río Rosas, posar-se pel carrer Puiget i llavors agafar el carrer Balmes. Però com que no hi ha semàforo, llavors què passa? No hi ha manera de sortir perquè el carrer Balmes està ple i allà no hi ha forma de sortir. I arriben unes cues de cotxes que donen tota la volta fins dalt. Vull dir que allà, si no es posa un semàforo... Està previst posar un semàfor quan es faci Balmes, que està en projecte, es posarà un semàfor. Perdona, d'acord, però vull dir que per fer això no fa falta fer el carrer Balmes, que aquest semàfor es hagués pogut fotre perquè tenen que fer el mateix. El carrer Balmes, això el semàfor es hagués pogut fer 10 anys enrere. El carrer Balmes és molt llarg i s'ha anat fent per trams, vull dir, a poc a poc es fa la ciutat. Sí, sí. Sí, l'última pregunta, sisplau. Sí, jo soc veïn del carrer Monegal des de fa un parell d'anys i trobo a faltar pàrquings per la bicicleta perquè a la nit no hi ha gaire lloc per a posar la bicicleta. Això per una banda i per l'altra. Fa poc temps que l'estació 320 i 321 han sido relocalizadas de tal forma que el bicing de la 320 y la 321 están muy cerca una de la otra. Entonces el radio de cobertura que tiene esas dos estaciones creo yo que es un poco menor. Entiendo que pocas bicicletas de bicing se dejan hasta acá arriba, pero para los que vamos bajando nos queda de maravilla poder tener esa opción. En el piso donde yo estoy somos usuario tanto de bici como de bici propia. Entonces creo que encuentro a faltar esto, parkings para dejar la bici en la noche, porque en el piso no hay casi espacio para dejarlo. Y nada, estos puntos de anclaje y repensar un poco las zonas donde se ponen las estaciones de bici. Evidentment, això del pàrquing de bicing és una de les línies del pla de mobilitat i evidentment, que, des del meu punt de vista, cada cop veig més bicis aparcades a diferents llocs que no són pàrquing de bici. Per tant, és clar que també és un àmbit on s'ha d'actuar amb certa urgència. Com veieu, hi ha moltes urgències i s'intenta fer el que es pot amb els recursos disponibles. I de la millor manera possible. I sobre el bicing, està en marxa també la nova concessió del nou bicing, que al llarg del 2019 hi haurà tota la reconfiguració de les estacions i segurament algunes es tocaran i seran diferents de les que són ara. Val, passaríem al... No, bueno, abans de tancar aquest punt de l'ordre, el primer punt. A mi m'agradaria afegir que hi ha hagut un gran esforç, és el que ens ha transmès l'equip tècnic, hi ha hagut un gran esforç col·lectiu per elaborar aquest pla de mobilitat en el que s'han tingut en compte totes les vostres aportacions que heu anat fent en tot aquest procés de participació, que no només s'han tingut en compte les vostres aportacions, sinó també les de l'equip tècnic del districte i les de l'equip tècnic extern que ha estat participant en l'elaboració d'aquest pla de mobilitat, i que jo crec que això ho hem de posar molt en valor. I lògicament
tot no es pot fer ni en un any ni en dos, sinó que aquest pla de mobilitat ens ha de servir per establir aquesta planificació estratègica de què anar prioritzant. I llavors res més, vull dir que hi ha hagut un gran esforç i sobretot ens han transmès que totes les vostres demandes i aportacions que heu anat fent en aquests processos de participació hi són contemplades. I ara és feina nostra, doncs, en funció de com les aneu destacant o prioritzant en els consells de barri o en altres espais d'interacció, doncs, que en puguem prioritzar unes o unes altres. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és... les obres, no? Sí, sí. Què passa? Jordi. Em vols explicar-les? No? Tu, vinga, som, va. Va, que això és tu. Val. Bé, en la comissió de seguiment del Consell de Barri també es van discutir diferents coses i també es va demanar que es fes aquí un repàs de les obres i inversions previstes per al 2018, una de les quals és l'estació, la millora de l'accessibilitat de l'estació línia 3 de Vallcarca, que ja s'ha explicat, i la resta doncs, són aquestes. La reurbanització del carrer Castanyer, que afecta dos barris, el de la Bonanova i el Putxet, l'adequació de l'encreuament dels carrers Marmallà i Roca i Batlle per facilitar el trànsit dels vianants, la urbanització del passatge Putxet, la remodelació de l'avinguda Príncep d'Astúries, la reurbanització dels carrers de Saragossa i Sant Eusebi, l'arranjament del paviment del carrer Vallirana i l'arranjament de la vorera Banda Llobregat de l'avinguda República Argentina entre Ballester i Pàdua. Bé, aquest, el carrer Ballester, doncs, com hem dit, ai, Castanyer, s'estén entre els barris de la Bonanova i el Putxet, i el que li passava a aquest carrer és que tenia doncs, tres seccions diferents, voreres estretes, uns paviments antics que com que hi havia dos trams del carrer, doncs amb aquests paviments antics, doncs, quan plovia es lliscava, i el que es pretén amb aquesta remodelació és donar una secció uniforme al llarg del carrer, dotar-lo de verd urbà, amb arbrat, nou mobiliari urbà, i també posaria el tractament, bueno, el paviment antilliscant en els trams de pujada. Llavors, en l'àmbit concret del Putxet, bueno, aquí veieu la uniformització, és a dir, que totes les voreres tinguin una amplada més o menys igual, i també es va abordar l'actuació d'aquest carrer, perquè tenim a l'àmbit de la Bonanova, al centre de Vila Florida, doncs era per accentuar una mica més la pacificació d'aquest entorn. I pel que fa al Putxet i al Ferró, doncs s'aprofita l'actuació per bueno, com hem dit, per fer aquesta introducció de l'arbrat i també per fer una esquena d'asa a la cruïlla amb el carrer Bertran. Una actuació que ens vam comprometre quan vam tractar els temes dels canvis de sentit del carrer Marmallà i Mare de Déu del Carmel, en el context de que, com que la gent agafa el carrer Bertran i l'agafa, com que és una recta molt llarga, sense cap obstacle, doncs els cotxes acostumen a córrer. Bé, doncs, malauradament, no hem pogut començar a fer aquesta actuació fins que no hem tingut aquest projecte, perquè hauríem fet el ressalt, però hauríem fet el projecte, llavors hauria estat dos, o sigui, s'hauria... els projectes no haurien casat els uns amb els altres i per tant hauria estat pèrdua de diner públic. Hem preferit esperar i tenir-ho tot clar per abordar aquesta actuació en conjunt. Aquesta actuació doncs, també té a veure amb millorar
aquest àmbit, en què també fa una certa pendent, és difícil transitar-hi a peu i es millora doncs, una mica l'espai de vianants. I també es marca sobretot que aquí no s'hi podrà estacionar i també hi ha una esquena d'asa per fent-ho tot en plataforma única, es dona la sensació d'un entorn que és de prioritari pels vianants. Per tant, amb aquesta esquena d'asa que els cotxes han de pujar i baixar, disminuïm la velocitat i amb la plataforma única que facilita el trànsit i el creuament dels vianants, aquí els cotxes que circulin també veuran que és un àmbit on han de circular amb més precaució. Es fa es fan unes escales aquí al marge esquerre per facilitar la pujada i bé, hi ha arbrat aquí també, no? No hi ha arbrat. Val, aquest és l'interior del passatge Putxet, l'interior d'Illa del carrer Putxet, del passatge Putxet, que com hem dit, el juliol del 2018 està previst que iniciïn les obres. Sí? Seria aquí, no us dic res, no? Val. S'endreça al pàrquing, no? També? Aparcament de motos. Es deixa només la part de motos. Això és la sortida i entrada de pàrquings. Val. Sí? Bé, Príncep d'Astúries, ja sabem com estan els terminis. Van començar obres al març, la previsió és que durin uns 12 mesos. I aquí també augment de voreres, nou verd urbà, nous semàfors, nous passos de vianants, mobiliari urbà i bueno, una mica en la línia d'aquesta que marcava el pla de mobilitat del districte. S'actua primer en dos dels carrils, en una banda es deixen dos carrils de circulació i després quan estigui acabada es trasllada, es podrà circular per la zona acabada i s'intervindrà per l'altra zona. Aquí hi ha la reorganització dels carrers de Saragossa i Sant Eusebi, també una actuació interessant, atenent que recentment s'ha posat en marxa el Centre Cívic Vila Urània i que bueno, incidir també en aquest entorn interior de barri per pacificar-lo, perquè els cotxes corrin menys, sàpiguen que es troben en un entorn pacificat i bueno, també intentar avançar a poc cap a una ciutat més transitable per cadascú de nosaltres. Bé, aquest, el carrer Vallirana, també aquí és un arranjament del paviment que bueno, aquí s'ha anat actuant per trams. S'havia fet el carrer Nou i al cap de poc havien començat a sortir desperfectes que s'intenten sempre fer les coses de la millor manera possible, no sempre surten i ara estem arreglant aquests bonys que es troben. I l'arranjament de la vorera de Príncep d'Astúries i de República Argentina també està prevista per aquest any entre el tram del carrer Ballester i el carrer Pàdua. És també millorar, bueno, arreglar els desperfectes que hi hagi en aquesta vorera. I ja estaria, d'acord? I ara passaríem la paraula al gerent, que ens informaria una mica de les novetats que hi ha en relació. No, molt ràpidament es va demanar informació respecte al projecte de la Clínica Sant Josep. Com la majoria deu saber, després d'uns quants anys en què no teníem
o no coneixíem quin podia ser el futur de la clínica. Finalment, una de les grans empreses de l'àmbit sanitari la va comprar l'any passat i està fent un projecte que en aquest moment encara no en disposem d'ell, perquè convertir-la en un centre geriàtric, un centre per la gent gran. Tan bon punt en disposem d'ell, el podrem presentar, però evidentment el que la nostra pretensió és que la clínica doncs se'n pugui tornar a fer ús. No ningú vol aquest estat de deteriorament que té i que afecta l'entorn, però també ha de ser possible el seu encaix en el barri, en aquesta situació, està aquí mateix, i per tant no pretenem que sigui el màxim d'amable també en la solució i que pugui ser el màxim de compartir amb tots vostès. En aquest moment l'empresa de serveis sanitaris doncs està redactant el projecte, nosaltres no el tenim, quan el tinguem ens el podrem presentar nosaltres mateixos o bé a l'empresa aquesta que ho està fent. Gràcies. Xavier, perdona, la meva pregunta és si tenen, quan estigui el projecte, el podrien anar a consultar no sé on ni com, no? Ah, vale, sí. Bueno, com vostès saben, segurament molts de vostès saben, quan es fa algun tipus d'equipament doncs hi ha una adequació de la volumetria. Això implica algun tipus d'ajust, que normalment són plans especials, quan no comporten altre tipus de qüestions, n'hi ha de més complexes. Amb aquest pla especial, evidentment, hi ha una tramitació administrativa pel propi Ajuntament, malgrat sigui d'impuls privat, en aquest cas, evidentment, ha d'haver unes aprovacions. Durant aquest període, a més de la part, diguem-ne, de comunicació i de participació que es pugui fer, vostès tindran, evidentment, accés a la informació, accés al projecte, i una vegada amb el projecte, si consideren que han de fer algun tipus d'al·legació, estaran en disposició. Normalment, el període d'al·legació són uns 30 dies. Des del moment en què es publica, són 30 dies, i després hi ha un període, evidentment, per la resposta d'aquestes al·legacions. Nosaltres, en el web del districte, hi ha un apartat específic que apareixen els elements que estan en tramitació o projectes que no necessiten, no tots tenen tramitació urbanística, però en aquest cas apareixen en un apartat específic que hem creat i que hi poden dedicar. Si tinguessin algun interès especial, evidentment els hi podem avisar directament, però la manera més fàcil, diguem-ne, i més general és aquesta. Val. Abans de passar al punt últim de les preguntes que ens heu fet arribar per escrit, si hi ha el punt d'informació de la Festa Major del Putxet, Fran Rivera, si vol, no sé, algú de l'Associació de Veïns del Putxet que vulgui sortir a informar de les activitats previstes. Bé, la Festa Major del Putxet la farem des del dia 7 al 10 del mes de juny, com sempre, Andreu. Farem activitats per tothom, o sigui, pels nanos, pels grans, pels joves, etcètera, etcètera. Esteu tots convocats. Gràcies. No vols comentar alguna cosa del programa? No? Del programa no vols comentar res? Dic jo. Bé, ara aquestes actuacions normalment són ja les que sempre acostumem perquè la gent ens ho demana, i llavors amb la qüestió més important, diguéssim, la començarem segurament el dia 7 amb un Putxet Tapes que durarà els 4 dies, de dijous, divendres, dissabte i diumenge, i passarem llavors, diguéssim, el divendres, que és la nit de les habaneres. El dissabte aquí en l'Espai Putxet farem una sessió de country i un projecte d'estudi de les abelles. Després hi haurà un vermut jazz i a la tarda vespre comencem en la rua de tabalers i focs a la plaça de Ceps, i a continuació doncs, el sopar i el ball de la Festa Major en el cor del parc.
Diumenge farem una festa infantil amb un taller de circ i acabarem aquí a la plaça Maria Manent amb un concert de guitarra clàssica. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, creiem que donar informació de les festes majors al Consell de Barri també és una tasca, un fet més, no? a destacar i a informar en aquests àmbits perquè tots plegats tinguem la consciència i de barri, no? I les relacions personals s'enforteixin i per tant doncs, tinguem una millor convivència i un coneixement dels problemes que vivim cada dia, perquè també hem de tenir en compte que vivim en una societat cada cop que s'envelleix més i que en qualsevol cas, qualsevol coneixement que tinguem mutu del veïnat doncs és sempre interessant i important per poder-nos ajudar de la millor manera possible. Gràcies per la informació, Fran, i que vagi molt bé. I crec que puc dir en nom de l'Associació de Veïns que esteu tots convidats, tots i totes. A participar, sí, sí. Val, i ara l'Esther llegirà les dues preguntes que queden per respondre. Sí, només queden dues, perquè tot el carrer Ballester suposo que hi ha... Sí. El Jordi Serra, del carrer Castanyer, que de fet jo diria que ha parlat abans també, que és l'estacionament de la Cruïlla de Castanyer Bertran. Oi que sí? Que ja ho ha dit també. Doncs mira, doncs queda el Miquel Cucurull, de Mare de Déu del Carmel, sobre una finca ocupada a Mare de Déu del Carmel 19. També ha marxat? Doncs res, au, marxem. No, bueno, pues, com que aquest és un tema que importa... L'Agapit diu que vol parlar. L'Agapit? Sí, però com que ja s'ha parlat, el metro de Vallcarca les han tret. Jo celebro molt el metro de Vallcarca i em sembla una meravella. Però aprofitant que es fan les obres, no es podria allargar les escales mecàniques fins al carrer República Argentina? És ample. Jo penso que es podria, no sé, ja que es fa batre, que és perfecte, aprofitar i acabar d'allargar aquells 18-20 escalons que hi ha per arribar fins a dalt al carrer. 24, em diuen. 24 escalons. És que seria important. Per la gent no haver d'agafar els que anem bé, doncs poder agafar les escales mecàniques. 24 segurament no serà allargar, eh? Serà fer-ne una de nova, en tot cas, eh? Perquè 24 ja és un desnivell. Eh? Però bueno, en tot cas, no, si no dic que no, dic que deies allargar, segurament no és més fàcil, no és tan fàcil, perquè evidentment els mecanismes que tenen aquestes màquines, etc., no és tan fàcil incorporar-li un tros i avall. No, espera, ja. En tot cas, com que la petició era l'ascensor, i l'heu aconseguit, veig que ara ja canvieu de tema i dieu, ara anem per la següent, ens ho estudiem. En aquest moment no et puc respondre perquè evidentment no hem fet l'estudi. Hem prioritzat, com ens havíeu demanat tantes vegades, el tema de l'ascensor, creiem tots que és un guany no només pel barri més proper, és per tothom i per tant jo crec que ho hem de celebrar tots, però és veritat que en aquest moment no et puc respondre si sí o si no. La pretensió que hi ha és que hi hagi aquest pas peatonal que ha comentat la responsable d'infraestructures de l'Ajuntament que permeti arribar fins a República Argentina de manera caminada. Ens ho mirem i us donarem una resposta. D'acord? Val, i responent al tema de l'ocupació del carrer Mare Déu del Carmel, la propietat és de la Sareb i ha interposat la petició al jutjat per poder efectuar el llançament de desocupació. Això quan es produeix, altrament nosaltres intentar fer el mateix procediment que vam fer pel carrer Lluçanès, que també va ser prou àgil. En tot cas, quan acabem
de solucionar aquesta ocupació que està reiterada, s'està treballant amb serveis socials i amb totes aquestes famílies, vull dir que ja les tenim controlades i conegudes, perquè es va tancar Lluçanès, es va tancar Mare Déu del Carmel, van anar a Lluçanès, vam fer fora els de Lluçanès, van tornar aquí. En tot cas, quan aconseguim tornar a desocupar la finca, doncs intentarem millorar els tancaments perquè no es torni a repetir. I això seria tot. Moltes gràcies. Bona tarda.